Bona vespre a tots. Comencem el ple ordinari. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la sessió anterior. Javier, no està? Juan, alguna cosa? Compromís, algun tema de l'acta? Partit Socialista? Sí. Volíem fer unes apreciacions a l'acte del passat 8 d'octubre. En el primer punt, el meu nom apareix dues voltes en l'acte. Si s'ha donat compte, està darrere de... Si no m'equivoque, és la primera fulla. Apareix darrere, crec que era de Regina, i després apareix en els companys del CUPO. Sí que es reflecteix Lucía Sánchez com a Partit Socialista, però estic doblement nomenada. I després comentar que el regidor José María Romero no va assistir a ese ple, con lo cual... Sí, però és que resulta que en l'acte sí que fica com estàs. Sí, com que estàs. Con lo cual, pues, així pues, hi hauria que modificar totes les votacions del Partit Popular perquè estarien mal. En reflectís com que són 13... regidors votants i és a dir, serien 12. I en el punt número 7, que és el punt de l'expropiació forçosa, el regidor Peiró pues, abandona el ple, és cert, con lo cual ahí también hi havia que restar el vot, que en principi serien 11, correcte. Sí. Igual estic parlant massa de pressa. No, l'he recogit tot el que fes. M'alegre. Sí. I després, en el punt 9, que és d'acció de compte de resolucions d'alcaldia i regidors delegats, després del 6è paràgraf, que és unes coses s'han fet i altres s'estan executant, no reflectís, no arreplega en este cas la intervenció del regidor Miquel i tampoc una part de la intervenció de la regidora Regina. La página no la sé, pero es hacia el final, es antes de mociones, antes del punto, es el punto 9. Dació de compte de resolució d'alcaldia i regidors delegats. Sí, però és que l'alcaldia fa primer parlar abans de... Sí, i en el punt 11, que és on és, en aquest cas on intervinc jo, m'agradaria que se transcriguera al valencià. Jo parlé valencià i en aquell moment pues, vaig parlar en valencià i m'agradaria que la meva intervenció pues, que se transcriguera al valencià. I que també se modificara una coseta. Fica, doña Lucía Sánchez demana respecte a les intervencions, és correcte. I també perquè en el dia del ple, vaig nomenar el passat 2 d'agost, amb la qual cosa demana que s'incorpore al test i que el passat 2 d'agost va fer unes preguntes com a ciutadana del poble i roga que se li conteste per escrit com així se li va dir al ple aquell dia. Sí, però fica, que se le respondan per escrit a les preguntes que hizo com a ciutadana. És com si jo estiguera dient que demana que me ho digueu per escrit, sinó que a mi se me va comunicar el 2 d'agost que se me comunicaria per escrit i no se m'ha comunicat. Con lo cual és com si jo estiguera dient que se me comunique per escrit, però és que me ho digueu, que me ho comunicaríeu. O sea, és un rotllo patatero, però que... Ho veig un poc complicat la teva explicació. No, simplement jo li puc passar a la secretària el text. Ho passes si la secretària ho comprova en la gravació. Sí, que ho comprova perquè jo m'he vist el text. De totes formes, tinc que recordar, com tu eres nova, que al final les actes no són transcripcions literals. Jo sé que passa així perquè seria impossible. Se grava, lo esencial té que estar i el sentit de lo que parla cada un té que estar, com no podria ser d'una altra manera, però que transcriure igual de dir, vamos, exactament com se diu, és pràcticament impossible. Ho sé, i per la meva banda ja està tot. Gràcies. Partit Popular, alguna cosa? Alguna transcripció incorrecta? Molt bé, doncs passem a la votació. Vots a favor de l'acte? En contra? Abstencions? A favor Partit Popular i el resto de grups abstencions. Segon punt de l'ordre del dia, aprovació del reconeixement extrajudicial de crèdits 3/2014.
se propone al Pleno la adopción del siguiente acuerdo. Primero, de conformidad con lo dispuesto en los artículos 216.2a y 217.2a del texto refundido de la Ley Reguladora de las Haciendas Locales, ordenar la resolución de las discrepancias de los expedientes de reconocimiento de crédito contenidos en el presente expediente. Segundo, aprobación del expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos 03-2014 para la imputación al presupuesto corriente de los gastos llevados a cabo en el ejercicio anterior no imputados en su momento por falta de consignación presupuestaria. Todo ello con arreglo a la relación que se acompaña como anexo. Tercero, dar traslado del presente acuerdo de la intervención y tesorería municipal para que proceda a su contabilización y pago de conformidad con el plan de disposición de fondos del Ayuntamiento. Portavoz del Partido Popular. Ho compartim, Carme Mena. Bueno, bona nit a tots. Com ja parlarem en la comissió informativa, el que portem avui a aprovar al Pleno són quatre factures que han aplegat este any. Dos d'elles aplegaren a finals del mes de maig i les altres dues aplegaren una primer i l'altra a mitjan del mes de setembre. Són factures que eren del 2013 i han aplegat en aquestes fetges, com he dit, del 2014. Una és de la cooperativa agrícola La Constància, dos d'Hidracua i una de bandes de cornetes i tambors de Mislata. Aquesta última és que s'havia extraviat i l'han presentat tard i les altres tres, en principi, crec que són empreses que estan prou qualificades perquè no torni a ocorrir això. Tots els anys enviem una notificació dient que antes del dia 10 o 15 estiguin totes les factures en l'Ajuntament perquè se puguen solucionar possibles problemes com aquests que han ocorrit, que al fi i al cap són 2.000 euros que tenen la seva importància, però no és tanta, i si haveren aplegat en temps i forma, haveren pogut solucionar. Aplegant ja com han aplegat, com bé ha dit, dos en final de maig i dos en setembre, ja no s'ha pogut fer més que passar per l'extrajudicial. No tenien consignació pressupostària, s'ha hagut de passar per l'extrajudicial. Si haguera plegat en temps i forma, s'haguera pogut buscar la solució perquè no haguessin estat en extrajudicials. De tota manera, la quantitat, com bé he dit, són 2.012 euros, que no trenca el pressupost, ni molt menys. És una quantitat molt xocoteta. I és el que portem avui a l'aprovació. Juan. Sí, hola, buenas noches. Lo primero, ya lo dijimos en la comisión informativa, y normalmente nosotros en este tipo de reconocimientos extrajudiciales de créditos no solemos estar a favor de este tipo porque, primero, por la gestión y sobre todo también teniendo en cuenta la conclusión en la que llega en el informe de intervención, que claramente dice que la consolidación de este tipo de gastos sin consignación implica la incorrecta tramitación de facturas y puede suponer la aparición de un déficit estructural. Creo que si estas facturas, hay algunas que son de mayo, estamos en noviembre. No sé si han estado aquí en el ayuntamiento, se podían haber pagado antes. Y además, esta forma de funcionar con facturas sin consignación presupuestaria y no teniéndolas en cuenta, es decir, han llegado, pero se sabía que el gasto estaba y se podía haber consignado algún tipo de presupuesto para este tipo de facturas que llegan tarde. Y sobre todo, comunicar fehacientemente a las empresas este tipo de incidencias que no vuelvan a ocurrir, porque es que todos los años tenemos extrajudiciales, uno y otro y otro y otro. Es forma de funcionar y de gestionar bien el tratamiento de los gastos y de las facturas que llegan al ayuntamiento. Creo que es un problema de gestión del propio ayuntamiento con las propias empresas que pasan las facturas. Nada más. En principio tienes razón, pero te voy a decir, la obligación de las empresas es, después de hecho el suministro, facturarlo en un mes, la obligación. Y eso es lo que les recordamos en la carta. Y ahora la vamos a hacer un poquitín más fuerte, porque lo que no es correcto es esto. Si llegan fuera de plazo, si no había consignación, ya no se puede solucionar. Y el déficit estructural, 2.000 euros en un presupuesto de 15 millones, tampoco representa mucho. Sí que es verdad que ellos tienen preparado una redacción, como si dijéramos estándar, y lo aplican, porque sí es verdad, en vez de ser 2.000,
fueran 2 millones y que implicaría una cosa rara. No es el caso, pero para el caso es lo mismo. Nosotros también queremos que lleguen en tiempo y forma, porque hay partidas que tienen vinculación con otras y ha habido superávit. Y si hubiera llegado dentro del mes de diciembre, se hubiera podido solucionar. Se hubiera hecho un traspaso por decreto alcaldía, que se puede hacer, y se hubieran pagado. Pues, ¿sí me entiendes? Sí que es verdad que cuando han llegado ya no se podía hacer eso. Y por eso le decimos ahora, la carta va a ser un poquitín más fuerte, diciendo que eso no es correcto, que sepan que tienen la obligación. Hasta ahora habíamos dicho que enviaran las facturas antes del 15 de diciembre, pero ahora le hemos dicho que sepan que tienen la obligación de presentarlas dentro de un mes de haber hecho el servicio. Lo que no se puede es presentar a los 11 meses, o a los 12, o a los 8. Pues, creo que no es problema. De todas maneras, el ayuntamiento no puede saber exactamente si son facturas de contratos, bien, pero cuando son de suministros no puede controlar las facturas que faltan por llegar. Es muy complicado. No es que sea un hábito, es que es una cosa que por eso está extrajudicial, porque pueden haber errores de este tipo, pero que tampoco tienen mucho problema. Y lo que vamos, como si te habrás dado cuenta, los extrajudiciales, sí que es verdad que ha habido, este creo que es el tercero, el segundo no lo sé, pero para el caso es lo mismo, es mucho menos que el año anterior, y la tendencia es que cada vez sea menos. Esto no es de ninguna factura que ha estado en un cajón y cosas de esas raras. A veces ocurre que una factura se extravía, como el tema este de los tambores, se ha extraviado, pues se asume en paz, pero lo otro tampoco es muy normal. Más empresas de estos, porque son bastante fuertes, igual la cooperativa agrícola de aquí de La Puebla, que Hidracua, vamos, que no es empresas de gente que a lo mejor que tiene menos recursos para todas estas cosas. Y sí que es verdad que tendemos a que haya lo mínimo posible extrajudicial. Y eso yo entiendo, el déficit estructural fuera si fueran partidas, facturas gordas o cosas raras, de mucha más cantidad. No estaba hablando del importe, que no es muy elevado, pero sí de la conclusión que la interventora dice, es decir, y sobre todo también me gustaría, no está la interventora, pero sí me gustaría que se hiciera llegar, es que la conclusión por lo menos dijera si la conclusión es favorable o desfavorable, porque hace una exposición de los motivos y la conclusión del informe, pero no dice si el informe es favorable o desfavorable, por lo menos que lo pusiera, por saberlo. Pues eso es una cosa que tendréis que preguntárselo a ella. Yo no puedo decir lo que ellas pueden tener. Sí que es verdad que pues, los habilitados nacionales hacen lo que creen que deben de hacer y lo plasman como creen que tienen que plasmar. El informe es favorable, si no, no hubiera dado el informe de disconformidad, porque sí que es verdad que es una herramienta que no debe ser la habitual, pero que está contemplada en ley y no hay ningún problema para ello. Siempre y cuando, como es este caso, tiene que pasar por pleno, como no puede ser de otra manera. Y sobre todo una puntualización. Vamos a ver, al final esto que un proveedor presente la factura no es responsabilidad del ayuntamiento, es responsabilidad del proveedor. El ayuntamiento, para gestionar correctamente y que los presupuestos cuadren, envía cartas, como bien ha dicho el portavoz, diciendo, recuerden ustedes que antes de que durante el año que tienen que presentar las facturas en tiempo y forma. De las 4 facturas que hay aquí, 2 en fecha de recepción indica que se entraron en septiembre del 2014, cuando el servicio se había dicho en el 2013. Al final, el tema es favorable. Si alguien ha hecho un trabajo, se le tiene que pagar. Esto es responsabilidad de la empresa. Si no lo presenta en el tiempo, también se puede decir al final que no se paga. Pero lo que está claro es que al final el ayuntamiento tiene la responsabilidad que tiene. Aquí al final el proveedor tiene que hacer la factura y traerla. Él ha sido el que le ha traído una de ellas, la primera, por ejemplo, el 4 de septiembre. De las 4 que hay, 2 de septiembre y 2 de mayo. O sea, son ellos, cuando los servicios los hicieron en 2013. Para nosotros es mejor que cada, o es lo correcto, y para la contabilidad muchísimo mejor, que cada cosa venga en su año. Y entiendo que los proveedores quieren cobrar cuando hagan la faena, pero que al final no es una mala actuación del ayuntamiento. El ayuntamiento no puede coger a los proveedores y ponerle una pistola en el pecho para que lo traigan. No, ellos tienen que hacer la factura y lo normal y lo habitual es que cualquier proveedor, cuando haga un trabajo, la traiga en breve la factura, no que tarde medio año, 5 meses o 6 meses. En este caso, los servicios de 2 de los servicios, como verás, uno se hizo en mayo y los otros 2 se hicieron a final de año. Vale, pues que el proveedor se le olvidara, tal, pero al final, la conclusión, que esto no es culpa del ayuntamiento. Son los proveedores que se han retrasado, y lo pone claramente ahí,
en presentar la factura. Nosotros hacemos nosotros y la intervención hace su trabajo, pero al final son ellos los que tienen que pasar De hecho, es verdad que al final es poco dinero y 2000 euros, como bien ha dicho Federico, no destrozan ningún presupuesto. Lo malo es que todo el mundo que hiciera un servicio un año lo pasara al siguiente. Entonces sería el caos. Obviamente no es, y está claro que como funciona la intervención del ayuntamiento, funciona bien, porque ahí a los hechos me remito, 4 facturas del año. Que quede clarito eso, que al final no es el ayuntamiento el responsable de que presente el proveedor la factura. Bueno, sí, no estaba centrando el tema, igual me he explicado mal, estaba centrando el tema en la presentación de las empresas de las facturas. Estaba centrando la conclusión que dice y además también sí, la interventora, pero que el problema quizás no sea de los 2.000 euros, sino... por ejemplo, dice, una de las prioridades de los gestores políticos debe ser la minoración de la existencia de gastos realizados sin consignación presupuestaria. Es decir, el problema está ahí, no está... Pero es que no es el caso. El caso es que esto cuando ha llegado... Lo dice ella, no lo digo yo. Claro, es que ha liquidado el presupuesto. ¿Cómo lo va a imputar al 2013 si no está? Si el 13 ya ha pasado. Pero bueno, que quede claro y simplemente... Si hubiesen entrado, hubiera habido consignación presupuestaria. Claro. No era lo que estaba diciendo Federico. Bien. A veure, bona nit. Respecte a l'últim que heu dit, crec recordar que en la comissió la interventora va dir que alguna d'elles, si haguera entrat en l'any que corresponia, tampoc tenia partida pressupostària. No recorde bé quina era, si era la de la banda de música, de tambors, o quina era, però ella ho va comentar, si és de veres o no. Jo així no ho vaig sentir, però al marge d'això, jo demanaria que se faci un esforç d'aclariment als proveïdors que sàpien exactament que tenen que entrar abans d'una data. La data, a mi se m'ha quedat per preguntar, perquè ja fa temps que ho parlarem això, farà un any i pico o dos, ja ho parlarem, de lo estricte que s'estava duent o que s'hauria de dur el registre d'entrada de la factura perquè es pugui pagar des de l'any pressupostari que tens, i és que coneguem si és el dia 1 de gener d'un any, o sigui, és el 31 de l'any de l'exercici de la factura, o si tenen fins a 15 dies, o sàpiguen, no ho sé, l'estricte que és. Jo entenc que si se deixarà 10 o 15 dies és suficient, però que hauria d'haver una tolerància, però en altres ocasions m'ha paregut entendre què dieu que tenia que entrar en l'any. Això tampoc ho trobo, no ho trobo just, una factura d'un servici que se presta fins al 30 o 31 de desembre no està emesa en desembre. S'emetrà en gener de l'any següent. Si se li dona 10 o 15 dies o un mes, perfecte. No n'hi ha res que dir al respecte. Respecte a que n'hi ha partida o no n'hi ha partida, a mi me pareix sentir això. I, per últim, el més... no és que sigui molt estrany, però jo tampoc ho trobo normal. Però ja és una qüestió del proveïdor, en aquest cas d'Hidraqua, no? Que és la més sorprenent, perquè de fet has dit que la de tambors és perquè se pergué, o jo així n'aguantés. Jo així n'aguantés, que se pergué. Bueno, doncs també n'hi ha que veure que no se perguen moltes. Si se'n perd una, doncs si no se'n perd ninguna, millor. Però la de l'aigua arriba un any tard. Això no acaba... Siguent una empresa que té una concessió municipal i que teniu relació per altres motius, convindria aclarir-se exactament què ha passat, perquè no ho trobem molt normal. No són per els imports que puguen suposar un gran mal de cap, és perquè és un poc estrany, però llevant d'aclarir aquests temes, no té més història. Res més. Bueno, Josep Vicente Ro... Nosaltres enviem sempre que ho presentaren, hasta ara, ben dit, hasta el dia 15 de desembre. Si la factura plega el dia 15 de desembre, inclús esta que no tenia consignació en aquest moment que se tanca l'any, això no vol dir que no se pugui suplementar aquesta partida en altres partides que tinguin
vínculo de relación. Si tenéis 15 días, a lo mejor, porque después lo que no se gasta va a remanente de tesorería. Si ni a una partida que a lo mejor han sobrado, el caso, digamos, de la de Estambors, que es la única que no tenía consignación, en ese momento, al 31, entonces, esa partida haber buscar de una otra banda y suplementarla. Y entonces, haber podido pagar desde el año o incluso al año siguiente, pero haber pasado por decreto de alcaldía de una partida a una otra y pagarla. Y no había problema. Pero claro, si la factura plega ya después de 7, 8 o 9 o 10 meses, el año está tancado. El remanente tesorería ha anat, el remanente tesorería ha acabat, o positivo o negativo, que es lo de menor, per lo que estem parlant, i està ahí. No se pot solucionar encara que tingués possibilitat en el seu moment. I això és el que de la qüestió. I dos empreses com aquestes, no se... l'Ajuntament és impossible, ni el consejal, ni els funcionaris, ni recaudació, ni... és que és impossible, ni intervenció que puga veure que falten dos o tres factures per a plegar d'un subministre de l'Institut, per dir alguna cosa, o d'un subministre de la Casa de la Cultura, o de... és que és impossible, i de servicis, si entrem en servicis, pues la quantitat de gent que subministra no pots tindre que en aquest moment n'hi hagi cap partida, n'hi hagi cap consignació, no, per això diguem que ho presenten antes del dia 15, i si per supost, potser aplega un moment que no n'hi ha vinculació entre una partida i una altra i se passa extrajudicial, com sempre passem allà a març o abril, si n'hi ha 8 o 10 factures, se presenten, no n'hi ha cap de problema, però en aquest cas, en què hi ha hagut solució, no s'haurà pogut fer per lo tard que han aplegat. No, no és altra cosa. I estem, la carta que m'enviarà és un poc de més força, diguem-los que l'obligació d'ells és presentar la factura en el mes, dins del mes que han fet el servici corresponent, sigui del tipus que siga. I un, que potser fa la, el servici o la factura plega el 20 de desembre, que pot ser i tal, el que té que fer el servici, vull dir, ha fet el que han demanat l'Ajuntament, que la factura el dia 2 de febrer de gener del 2014 no passa res, ja no n'hi ha extrajudicial, se carregarà el pressupost que després estarà en vigor i no passa absolutament res. I durant tot l'any, pues, si en cas que aquella partida s'ha quedat curta, sempre se pot suplementar i se pot fer alguna cosa. Que tot això és per agilitzar més aquest tema, si com vegueu acabem venent menys, i la idea és que acabem venent menys. I això és el que hi ha de la qüestió. Però jo aclarim-me, el dia tope que fiqueu en gener, quin és? No, en desembre la factura... No n'hi ha tot, o sigui, és en desembre? No, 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 és que senyor... Una factura de desembre... Federico, un segon. Una factura de desembre... Del, un subministre, un servei prestat a 20, a 30 de desembre, té fins a quin dia de gener per entrar? Bueno, té el mes, que la llei diu un mes, però encara que la presenten els dos mesos no passa res. Estic dient-te, jo no estic parlant de les factures de subministres que facin després del 15 de desembre. Estic parlant que totes les subministres que facin i no han pogut fer la factura fins al 15 de desembre, que ho facturen en gener, no n'hi ha cap de problema. No n'hi ha cap de problema. L'únic que passa que segueixen facturant perquè s'interessa per la seva comptabilitat, segurament s'interessa facturar-ho en l'any en curs, però això no és problema nostre. Tu fas un subministre a l'Ajuntament i no el factures antes del 15 de desembre, el normal és que es comences a facturar-lo a partir del 2 de gener, no? Pues que ho presenten en temps i forma, que se farà també, el que no. És que al final d'any sempre n'hi ha coses d'aquest tipus. Quants viatges tu fas un albarant d'un subministre i eixa factura, pues te la fan, com té un albarant, te la poden fer perfectament el dia 2 de gener, dient que l'albarant és del dia 13 o 12 o 20 de desembre, i la factura pot estar perfectament després. El que tu no pots és, si volem evitar totes aquestes coses, que tot el subministre que se faci durant l'any, el facturen durant l'any, després ha d'anar tot a extrajudicial, on no n'hi ha cap partida. De totes formes, jo crec que això no és motiu d'aquest debat. Anem a veure de quina forma, al final, el que està clar és que les factures que poden entrar en problema són les que se facin, pues, per dir un exemple, els últims 15 dies de desembre, per exemple, que és difícil, pot ser que una empresa xicoteta no tinga comptable, que, vull dir, les empreses grans a lo millor si això ho porten, i no és el cas, perquè tenim un exemple de que no són sempre empreses xicotetes, però bueno, que ahir pues, veurem en la interventora si quan s'envia aquesta carta s'envia genèricament per al 90% dels proveïdors, és que facturen els últims 15 dies de mes, pues, se li pot donar
lo que siga 15 días más o lo que siga razonable, de sentido común. Punto. Lo que está claro es que el que suministra el 31 de diciembre, a lo mejor el home o la empresa en cuestión no está pensando en fermos la factura, está pensando en vendre. Y no pasa res que en el mes razonable o en el test razonable la porte. Una otra cosa es que cuando uno está tancant el any, pues ya entén que sap, pues, que els primers no se pot dormir en presentar els això a les administracions públiques, punt de pelota, però agarrarem, bueno, en la interventora, com sempre hem fet, buscarem per les fetges d'últimes de diciembre, que són les susceptibles de tindre més dificultat de presentar un temps i forma, tindre un temps raonable. Jo crec que per lo menos tindria que ser hasta el 15 del mes siguient, no? Perquè que menos que 15 dies perquè algú pugui fer una perquè no serà sols la nostra segur. Vale? Però ficarem algo que sigui a sentit comú i s'explicarà, i se dirà, tampoc. Però que a l'empresa també l'ajudem, no li anem a dir, mira, si el 31 no mos l'adús, el servici i això no l'ha fet, però no pot ser. Vamos, sentido común. Mari Carmen, és simplement això, que els proveïdors tinguin clar en aquest ajuntament quines són les normes i que siguin unes normes fàcils d'aplicar per a tot el món. Que un servei prestat en desembre, encara que sigui a final, se factura en el mes, és lo normal. Però l'entrega d'aquesta factura la pots fer el dia 2 o el dia 5 o el dia 10. Si se deixa fins al dia 10 o 15 del mes de gener és lo raonable. Si la gent ho coneix, això encara se pot reduir més, llevant de que neixin despistes, com en aquest cas. Pot ser que la majoria siguin despistes o extravios, però bueno, que siguin les regles conegudes sempre ajuda. I de fet, són moltes menys que en altres ocasions, la gent ja va aprenent. Realment el volumen de factures que entren en aquest ajuntament és molt important i que vinguin quatre, doncs no és res. Demostra que no estem en un procediment irracional. Molt bé. Partit Socialista? Sí, bona nit. Bé, com sempre els extrajudicials crec que tots els anys pues, se donen i és un poc inevitable dins de que no deurien de donar-se, com ja s'està dient. En el cas concret ja s'ha comentat que és estrany que l'empresa d'aigües o la mateixa cooperativa, que ja és una empresa que s'organitza bé, es que hem presentat en tant de temps de retras, i lo de la banda de cornetes, pues, la veritat és que perquè heu dit que s'extravia la primera, però el que pareix és que quan s'ha aixecat el tractat en guany és quan s'han recordat de presentar la de l'any passat. Dona aquesta sensació de, que mal fer per la part de la banda de corretes. No estic dient que pues, no deu de donar-se, però deu de pagar-se. Com sempre s'ha dit, pues, l'Ajuntament té que pagar els serveis que ha utilitzat i per la nostra banda pues, res més. Molt bé, pues, si no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor del punt? En contra? Abstencions? A favor, Partit Popular i resta de grups, abstenció. Tercer punt de l'ordre del dia, aprovació de la modificació de pressupost número 21/2014 mitjançant crèdits extraordinaris. La comissió informativa propone al pleno l'adopció del següent acord. Primero, aprobar inicialmente el expediente número 21 de modificación del presupuesto de 2014 mediante créditos extraordinarios financiados con nuevos ingresos, con el detalle que voy a poder todos ustedes. Segundo, exponer al público el acuerdo de aprobación inicial mediante anuncio en el boletín oficial de la provincia por el plazo de 15 días durante los cuales los interesados podrán presentar las reclamaciones que se estimen convenientes ante el Pleno. Estas reclamaciones serán resueltas por el Pleno en el plazo de un mes. En caso de no presentarse reclamaciones durante el periodo de exposición pública, se considerará definitivamente aprobada la modificación de crédito. Tercero, dar traslado del presente acuerdo a la intervención municipal para su contabilización e inclusión en el presupuesto de 2014. Federico. Bueno, sí, lo que portem es un crèdit extraordinari per nous ingressos. És a dir, això perquè la gent ho atenga és els terrenos que tenim ahir en la remonta que diuen que són els que n'hi ha enfront del Mas Nou. Quan entrarem al camp del Túria, els terrenos que n'hi ha a Mascara per aquesta carretera que fa cantó en la carretera que va a Ribarroja. Ahir n'hi haurà, crec que són 130.000 metres, unes 170 fanecades aproximadament, i aquests terrenos estan dalt del Roll, que és l'última sèquia que n'hi ha. Entonces, aquests terrenos no han tingut mai en la vida, com si diguem, accions d'aigua de riu. L'aigua de riu no té accions, però perquè la gent ho entenga.
el dret de regar ahí no el tenien aquests terrenos i el que han fet, com eren de l'Ajuntament, és comprar aquests drets de reg de les 170 fanecades, que pugen a 14.500 euros. I com s'ha financiat això? Pues l'empresa que s'ha quedat això, que s'ha fet un expedient obert, és una empresa del poble, s'ho queda, entonces, com en aquest moment en una partida de vinculació no teníem, entonces què farem? Li varen dir que adelantara dos anys, l'empresa ho ha adelantat, entonces en els diners que hem ingressat de tres anys, el que fem és pagar els drets. Després, els drets de poder regar. Després, els drets del reg, que crec que són 13 o 14 o 15 euros per fanecar, això ja ho pagarà l'empresa que se ho ha quedat. Com bé preguntàreu en la comissió, sí que és de veres que estarem dos anys més sense cobrar ixe cànon, que són 4.800 i pico d'euros més IVA, durant dos anys més no els cobrarem, i cobrarem a partir del quart any ja net, perquè haurem pagat ja d'aixòs tres anys i s'ha adelantat a l'empresa. I això és el que portem a l'aprovació. No, no, prácticamente ya la interventora en la comisión informativa nos estuvo informando porque habían cosas en la regla de gasto que no estaban muy claras y sobre todo una puntualización que hace en el informe de que se deberían adoptar medidas fiscales adecuadas, pero nos explicó que sí se podía cuadrar dentro del ejercicio y nada más. ¿Compromís? Bien. Quan es va fer la licitació, jo no recordo com estava feta, si se comprometíem a que n'hi hagués drets d'aigua o no. No ho recordo, però això estarà en el conveni o que s'ha firmat un conveni, una adjudicació del contracte, que se dirà conveni, contracte o com vulgueu dir-li, no? Però ahí quedarà clar qui hauria de pagar-ho. Si en el conveni deixa clar que licitàvem els terrenys en drets d'aigua, doncs està clar que els que hem incomplit són nosaltres, en què no tenim drets d'aigua i hem de pagar-los ara. Si en el conveni no hi ha res, i ells han arrendat aquestes terres sense tindre els drets d'aigua, doncs haurien de pagar-los ells a banda del cànon que hem de pagar per el lloguer del terreny. Jo ho veig així de senzill. Seria ara el conveni que m'imagino que s'elaboreu ara des de l'haureu vist i dir-nos realment si el dret d'aigua estava inclòs o no estava inclòs. Si no, ells han pagat per el lloguer i aquests diners es dediquem al dret d'aigua. Per tant, per el lloguer no m'ha replegat absolutament res. Tu observa. No ho sé. No ho sé si en algun lloc s'ha fet alguna cosa un poc lleugeret, crec jo. Ho veig així. Estan pagant el lloguer de 3 anys, estan pagant el lloguer de 3 anys i els destinem a una cosa que en teoria ja hem de tindre el dret de l'aigua si el conveni se feu dient que aquests terrenys tenien dret d'aigua. Si no n'haguerem tingut i ells volen fer un canvi perquè l'aigua del pou és més cara i tot això, que la petxuguen ells en aquest gasto, però no que se pague del lloguer que tenen compromès en l'Ajuntament de la Pobla. El lloguer de l'Ajuntament de la Pobla és net per a l'Ajuntament de la Pobla. I tu te pagues l'aigua, te la pagues tu. Tant els drets com després l'ús de l'aigua de cada any. Això hauria de ser així, però no ho sé. Salva o Federico? Mira, una cosa són l'àvia que tens que pagar i una altra cosa són els drets. Els drets de l'àvia, que tots els que tenim terra, o tens accions, o no pots regar, o tens drets d'aigua ja reconeguts històrics, que és el cas, que no és el cas, perquè és que, com bé t'ha dit, aquesta finca està més alta del que és el roll. Tota la infraestructura que han fet ells, que vindrà després per aprofitar-se els amos d'aquest terreno, que en aquest cas és el poble, tota la infraestructura que han fet allà de base de tot tornarà a l'Ajuntament, però se sobreentén que quan tu alquiles una terra per reg, ha de tindre recs, i recs, el dret de reg, i el dret de reg és innato a la propietat.
Entonces, si ho paguen ells, que podrien pagar, ho veurem, puc pagar-ho perfectament, després ho emporten, ja ho? No és el cas. La infraestructura fa, després l'emporten, no. No és, estava fet i aixina, que se venien drets, i estava parlat ja en la Junta d'Auies, i varen dir que cobrarien el mateix que cobren a tot el món. El que passa que això ha tardat en reflejar-se en el document, i fins que no han estat els diners, no han pogut, que ja està fet. I està solucionat el tema de la Junta d'Auies. La Junta d'Auies, si no cobrava, no volia subministrar l'Auia, com era correcte. I nosaltres, fins que no tinguérem més diners, no podíem comprar els drets. Però plegàrem un acord, i quan aquests homes ho ingressaren en seguida, que plegàrem un acord en ells, i si no sabrem buscar diners l'Ajuntament d'un altre lloc, però crec que era més convenient que ho adelantaren ells. Però te vaig a dir, la infraestructura que ells han fet, la inversió que han fet allí, me vinc a referir al tema de rec, no dic el tema del camp, que el camp, el que passa per allí, també ho haurà vist. El camp, allí ha hagut una màquina d'estes, no d'una de 4 ni una de 6, una màquina que allò trencava hasta les penyes i tal, tota la infraestructura l'han fet per al seu compte. Sí que és de veres que el contracte és per 10 anys i després és prorrogable. L'Ajuntament que estigui en aquest moment, l'equip de govern que estigui, farà el que crea convenient. Però nosaltres creguem que el que han fet ahir és una bona inversió, d'estar parat, estar replegant alguna cosa, sí que és de veres que han adelantat 3 anys. No cobraran res en 3 anys, és a 3-7 anys, sí. Però el que és l'Auia que van a gastar, que són 13 o 14 o 15 euros per fanecar anual, ho pagarà l'empresa. I tota la infraestructura la paga l'empresa, i tota la inversió que ha fet allà la paga l'empresa. I quan se'n vaig, ho deixarà, no se ho emportarà. Però el que sí que està clar, que igual les accions que es treix d'Auia d'uns bancals determinats, ho té la propietat, no és de l'arrendador, ni molt menys. És que tampoc interessa que sigui aixina. És que si haguera sigut aixina, tampoc s'ho haguera fet la Junta d'Auies. Té que ser el propietari del terreno, no l'arrendatari. Salva, volies assenyalar alguna cosa? Sí. Bueno, recalcar un poc el que ha dit Federico. A veure, el propietari de la terra és el que té que pagar el tret d'Auia. ¿Vale? Com en un lloguer d'una vivienda. Tu tens un pis en lloguer i l'inquilino te paga, però la contribució la paga el propietari de la vivienda, com no podia ser d'una altra manera. Entonces, per necessitat de poder pagar-li al sindicat de regles la tasca que tenim que pagar, pues, se li demana a l'empresa que adelantara 3 anys per no traure diners a l'Ajuntament, que en aquest moment no es disposava. És un acord en l'empresa de tu adelantes 3 anys i en això disposen de diners per pagar-ho. Si haveren disposat els diners, els haveren pagat com a propietaris que som l'Ajuntament, i l'empresa haverà pagat cada any el seu arrendament. Però el propietari és el que té que assumir el cost dels drets d'Auia, evidentment. Si ningú està discutint qui té que pagar els drets de l'aigua, si la llei diu que són els propietaris, no se pot canviar, serà propietari. Això no estem discutint nosaltres en ningun moment. Si per a llogar uns terrenys agrícoles i en l'entorn on estem tenen que ser de regadiu, això tampoc estem discutint. Tindran que regar els homes, diu Federico. Pues claro, no estem discutint ninguna de totes les coses que han dit, que està més alt i no arriba no sé què, no estem discutint. Que van a fer unes inversions i això serà per a produir ells productes agraris o el que creguin convenient. Això no estem discutint, això ho han llogat per produir. No estem discutint això. El que estem discutint és si en la licitació que se feu no anava explícitament que els terrenys se posaven a disposició del que volia llogar-ho en drets d'aigua de riu, no tenim ninguna obligació de que aquest cost el paguem nosaltres. Si ells volen, després d'haver-se mirat bé el ple de condicions i d'haver llogat uns terrenys que no tenen dret d'aigua de riu, tindre dret d'aigua de riu i n'hi ha que pagar algú i ho ha de pagar l'Ajuntament, que afegisquen no sé els euros que són, el que valga és 14.500 euros o el que siga, que valen els drets, que afegisquen al lloguer els 14.500 euros i tindran drets pagats per l'Ajuntament perquè ells han ficat aquests diners damunt la taula, extres, extres, a lo que el conveni diu com a lloguer. Però així no han fet això. Si hem agarrat el preu del lloguer, han dit que el cobrem 3 anys anticipat i així no serà, i d'ahir ho han pagat. O sigui, que nosaltres hem llogat una cosa per 10 anys i anem a cobrar-la per 7 anys. Ja està. Per fer-li un favor a ells. Doncs me pareix molt bé, però digueu clarament com són. Ells perfectament poden regar en aigua de pou o com si se la volen dur en cisternes. Si és inviable l'explotació, ells sabran com lloguen i com plantegen una explotació.
Ells ho sabran, que són els que han fet el lloguer. El que estem discutint tot el rato és això. No han discutit si ho té que pagar l'Ajuntament. Ho explica Salva molt clar. No, no, Salva molt clar ho ha explicat, que els drets d'aigua s'ha de pagar el propietari. Això no ho he discutit jo en ningú moment. Per supost, té tota la raó. Però, veure, igual que li vidi d'una casa la pagarà el propietari encara que estigui llogat un altre. Salva. No, anem a veure. Anem a veure. Favor l'Ajuntament té que fer a esta empresa i a qualsevol ciutadà de la Pobla que necessite de l'ajuda de l'Ajuntament. Per sostén, per ajudar els veïns de la Pobla. Siguen empresaris, siguen particulars, siguen autònoms, així ajudem a tots el que vinga a demanar l'ajuda, evidentment, com no podia ser d'una altra manera. Però l'ajuda en el sentit que tu jo puc intuir que pugui reflejar-ho, estaria d'acord si el preu del lloguer fora un preu fora de mercat. Però a 35 euros fa neca i any un camp que no s'ha transformat des de fa 30 o 40 anys, evidentment és un preu dins del mercat tocant la cresta del preu del lloguer de la terra. ¿Vale? Entonces, no entenc la teua pregunta de per què fem nosaltres el favor de pagar-li. Nosaltres estem obligats com a propietari, que som l'Ajuntament d'aquest terreno, a pagar els drets de rec. Pagar, estem obligats. Siga l'empresa que ha entrat o siga l'empresa que haurà pogut entrar de les tres que intuïen que volien entrar i després se presenta una, que en principi volien tres empreses quedar-se la terra. Però al treure la licitació, per ser un preu alt de lloguer, només queda una. N'hi havia una altra de l'Origuilla i n'hi havia una altra que era Polígono Sant Pau, que s'han quedat les 400 fanecaes que n'hi ha en front on està la masia. I quan veien el preu, no, ho diuen que no se presentaven, perquè ja s'havien quedat les 400 fanecaes de la part d'enfront. O sea, el preu del lloguer és el que és, del més alt que se podia cobrar en el valor de mercat que avui té el lloguer de la terra en la Pobla. Entonces, no n'hi ha ningú favoritisme, sí que n'hi ha apoyo de l'Ajuntament, evidentment, i jo com a concejal, no a esta empresa que són de la Pobla, a qualsevol veí que necessite de l'ajuda de l'Ajuntament, com no podia ser d'una altra manera. En ningú moment estem discutint si l'empresa és de la Pobla, si val 37 euros la FANECA, no estem discutint d'això. Si el preu és de mercat ni si no és de mercat, això seria el dia que vingui el ple de condicions o el dia que se licita el lloguer. I jo crec que l'Ajuntament no està, en els temes legals, no està per fer favors a ninguna empresa. Favors no se fan, se fa per complir la llei. Les actuacions han de ser per complir la llei. Favors, a veure com se fan els favors. Favors no n'hi ha que fer ningú favor. N'hi ha que donar els serveis que s'han de prestar i tramitar les llicències que s'han de tramitar quan toca i no fer coses rares. Favors ningú. És treballar normal i per això s'ha fet una licitació en la que el que vulgui és presentar. I els drets d'aigua, si no anaven en la licitació, no tenien ninguna obligació de pagar-los. Simplement no té drets d'aigua del riu i l'aigua tindrà que ser d'un altre lloc, d'un pou, que també n'hi ha allí pou. El que passa que és més cara i més si te paguen els drets un altre. Si te paga el dret un altre, doncs més barat encara. Això és així. Anem a veure. El dret de rec de la finca o és del Pou Sant Nicolàs, que no existeix, que no n'hi ha pou, no n'hi ha instal·lacions, i nosaltres com a propietari de la parcel·la teníem dues opcions, o agarrar l'àvia del Pou Sant Nicolàs, que és d'on ens correspon i tenim accions, però no podíem assumir, perquè ens haurà costat 24 vegades, no als inquilinos, sinó a la propietat, que som nosaltres, o demanar les accions a la sèquia, que ens ha costat, també perquè ho sàpigues, en torno a 4 o 5 vegades menys que el que costa en la sèquia real del Júcar, en Alchemesí, Benaguasil, perdona, Benifalló, que és on estiguin consultant si el preu estava dins també de mercat o no estava de mercat. Perquè la finca en si no tenia drets d'aigua de la sèquia, té drets del Pou Sant Nicolàs. Però el Pou Sant Nicolàs no existeix. I nosaltres com a propietaris hem de donar un lloguer en l'aigua. O del Pou o de la sèquia, però és que del POU ens haurà costat no tres anticipos, és 10 anys. És 10 anys de lloguer ens haurà costat com a propietari, amb la qual cosa optarem per no recurrir al POU i demanar les quotes de rec de la sèquia, al sindicat de recs. Se ens ha concedit i, evidentment, torno a insistir que com a propietaris som nosaltres que hem de pagar o els 14.000 euros o els 140.000 euros que ens costava posar el POU en marxa. Evidentment, optarem per 14.000 euros, que era prou més econòmic, evidentment.
Bueno, per deixar-ho clar, simplement ha sigut un apanyo per a una licitació que s'ha fet en el que no n'hi ha vendres d'aigua i el pou que ese dia que teniava tampoc tenia ni instal·lacions i ara, després d'adjudicat, pues n'hi ha que resoldre el problema. O sigui, la licitació s'ha fet d'uns terrenys agrícoles sense que se pogueren regar. I li heu dit als senyors que se'l tenia que quedar que sí que se podia regar. O sigui, això és el que he dit tot el rato, que en algun moment ahir n'hi ha un pas que està mal pegat. No voleu reconèixer-ho, no passa res, us doneu còpia del conveni d'adjudicació del lloguer i ho mirarem i ja està, no n'hi ha més discussió. El tens, no cal que te'l donem, el portarem sí? Al pleno. Vale, doncs ho miraré. Vale, jo acabo en això també. Evidentment és una panya que està 40 anys sense cultivar, que tu passares per l'equip de govern i no fes res tampoc per ficar-la en marxa, i l'apanyo és el següent. L'Ajuntament replegarà els diners que mai havia replegat, tenim mediambientalment un benefici per a tot el municipi de 180 fanecaes, més les 400 d'enfront cultivaes, i 4 llocs de treball que no existien. Ese és l'apanyo. Si tu en totes aquestes coses t'apanyes, encara que facis les coses mal, pues apanyo d'aixòs n'hi ha més que vulguis. I n'hi ha gent que està anant a la càrcel avui en dia, no sé si ho sabies, per fer apanyos. Ui, què? No hi ha ningú problema en què te digui aquestes coses. Simplement les coses s'han de fer ben fetes. Les coses s'han de fer ben fetes. No és un tema de favors. Se fa una licitació i s'ha de fer ben feta. I tot no està justificat per els llocs de treball. Perfecte que n'hi hagi una explotació ahir, perfecte que produeix, que millor que estigui treballat. Això ho han dit així 2 milions de vegades. No, no, jo no ho he fet. Ho fas tot tu, no et preocupes. Fas tot tu. No. A mi no em molesta res. No és un tema de... O sigui, és un problema d'enveja, dius tu, que te tinc mania o algo, o enveja, perquè ho has fet tu? No, home, no, topa tu, si ho has fet perfecte, avant. Bueno, jo sols vull que aclarar una cosa, que apanyo no n'hi ha cap. Tu, és que tu pareix que vull que quede que han fet un apanyo. No n'hi ha cap d'apanyo. El plec de condicions ahir, el que s'ha fet per les empreses que m'ho han fet està ahir. Si tu veus algo raro, tires a puesto. Però jo sobreentenc que si jo alquile un terreno serà en dret de rec, si no és perquè ho alquile paus agrícola, vamos. Això se sobre... Tu sabràs que estàs dient l'altre, per què té que pagar-ho l'altre senyor o l'altra empresa, per què? Perquè ho dius tu, tu dius que n'hi ha un apanyo, si ho demostres, doncs ja saps el que tens que fer. Però apanyo cap de ningú tipus, perquè és que de la paraula apanyo no tenixes, perquè vols que quede constància d'això, doncs no és així en un apanyo. Jo suposo que quan t'alquile un piso, suponc que l'alquiler tindrà que tindre llum. I si no n'hi ha llum, miau ja, quan vaig jo allí a la casa i tinc que pagar l'això, diré, posa llum, miau ja, que no n'hi ha llum, miau ja. És que no, l'anterior inquilino no paga. Diu, això no és problema meu. Tu posa la llum, miau ja, la tinc que posar jo. Damunt de pagar-te l'alquiler, tinc que posar jo la llum, miau ja. Ah, doncs apaga, vamonos, ja n'hi haurà prou. Tant d'apanyo i tant d'apanyo, home, és que al final vols que quede allò d'apanyo, quan no és correcte. El plec de condició està allà, si veus alguna cosa rara, ja saps el que has de fer. Partit Socialista. Sí, bé. És que és com lo del punt anterior, de que dona la sensació, Federico, de que s'han fet les coses malament des de primera hora. Acabes de dir que quan tu no alquila algo, té que saber que té que poder donar ixa aigua. Però pareix ser que no sabíeu bé que podíeu donar ixa aigua. És la sensació que dona. Perquè però entonces... Sempre s'ha sabut el que n'hi havia ahir, sempre, i s'ha volgut explotar i sabíem que teníem que pagar aquests drets de rec. No estaríem parlant d'això sinó si ho haguem pagat d'una partida de l'Ajuntament, dona igual, per no pagar-ho d'una partida li hem dit que ho adelante, simplement per un tema de tesoreria. Nosaltres sempre hem sigut conscients que trauíem aquesta parcel·la al mercat, que fem una concessió i que el propietari, amb l'explicació claríssima que ha fet el nostre portaveu, tu quan t'alquiles una casa té que tindre comptador d'aigua, té que tindre comptador de llum. Si li l'han furtat a l'anterior, quan li alquiles té que tindre... I nosaltres hem conscients des del minut 1.
Així, si no, li haurem dit que ho adelantara, nosaltres serem conscients que tenien que pagar-ho, sabíem en cada moment, i ho ha explicat molt bé el regidor en aquest cas, Salva, del tema de mig ambient, quin era l'objectiu nostre. Nosaltres sabíem molt bé que no n'hi havia aigua, sabíem molt bé que en el pou de Sant Nicolás no podíem tirar d'ahir perquè no n'hi ha res. Teníem que anar ahí, i sabíem que eren conscients de que teníem que pagar aquesta quantitat. Si l'haurem pagat des de la partida, perquè haurem volgut, per exemple, no haurem vingut a pleno, no estaríem parlant de res. L'únic, com no teníem aquesta partida en aquest moment, hem dit, adelanta meu, i és simplement, d'aquests diners se ho pague. Però no n'hi ha res raro, no n'hi ha ningú apanyo. El que passa és que a vosaltres vos interessa dir que n'hi ha apanyo, no sé per què. Per això, feu un flaco favor al municipi, si cregueu que diguen aquestes paraules, aneu a aconseguir 4 vots més, pues tot és per a vosaltres, si és que aconsegueu enganyar a algú. Però això estava clarito, clarividente, clarividente. Nosaltres sabíem en tot moment quan trauríem ixa parcel·la al mercat, que els drets de l'aigua eren a càrrec nostre perquè no teníem, però volíem assumir ixa inversió perquè estàvem ficant en el mercat una parcel·la en les condicions necessàries per explotar-la. I a partir d'ahí tragam un cànon que en aquest moment hem decidit compensar. Però això tenim nosaltres des del minut 1 hem tingut clarividente, clarividente, que teníem que assumir-ho nosaltres. Punto. A partir d'ahí, qui vulgui pensar una altra cosa és lliure, per supost. Qui crega que enganya d'algú, allà ell. Així ha sigut tot clar. L'Ajuntament de la Pobla ha sabut des del minut 1 què costava aquesta parcel·la ficar-la en el mercat. I sabíem que un dels costs de ficar-la en el mercat era els drets de rec. Per tant, qui vulgui tergiversar, pues allà ell, la gent que ens veu, la gent que ens veu per la tele, la gent que ens veu en el públic, valorarà i decidirà què és lo que creu, quina és la postura que creu que és més coherent. L'Ajuntament, i en este cap l'equip de govern que té la responsabilitat, vos diu clarament que des del minut 1 sabíem quins eren els costos de traure ixa parcel·la al mercat. I ja a partir d'ahí el pliego el portarem així i ficarem les condicions que creguem oportunes per arrendar-la, per aconseguir els efectes mediambientals que ha dit molt bé el regidor, els puestos de treball i tot el que comportava el ficar-ho, el que se'ls començarà a explotar. Punto. A partir d'ahí podeu dir el que creu. Però això és l'exposició i la situació que aquest equip de govern feu en aquesta parcel·la. Menos mal que era el meu torn de paraula. Bé, després del míting, perquè ja s'ho repetit tres persones diguent el mateix. Ho enteneu, no? No ho enteneu, te ho explique. És que ho entenem perfectament. Sí? Tu has dit, estàs comparant-ho en un piso. Quan tu alquiles el piso, aquesta persona té que tindre aigua. Tu alquiles i no té aigua. Esteu dient això. I entonces se doneu compte que no té aigua i li digueu, ai, no me pagues un any, paga'm tres. Deu anar a atacar, perquè no tinc diners per pagar el dret. I és això el que esteu dient. I això és el que se manté en tots. Jo no he dit xanxullo ni he dit res. Jo he dit que des de primera hora està mal fet. Perquè tu dius que no hi ha diners, que creu convenient que sigui del lloguer. Hauria dit igual del lloguer, que és una partida. Esteu fent modificacions pressupostàries a tota hora. Crea una partida i ja està. Vull dir, que tu saps que solucions pressupostàries n'hi ha, però que ho heu solucionat així perquè des de primera hora no s'ha pensat que això els drets n'hi hauria que pagar-lo a l'Ajuntament. I això és... Bueno, i tu dius el contrari. No, jo estic intentant saber la veritat. Pues, si això és la veritat, no, ja dir des de primera hora que està mal negociat des de primera hora. Que el que no és normal és que tu alquiles un pis, esteu fent la mateixa comparació. Que alquiles un pis i el primer mes ja no cobres perquè és que tens que fer la inversió. I aquest acord se fa quan se fa el contracte. És més. És que n'hi ha més detalls. Sí, és més, si tu fas una previsió de 10 anys d'ingrés, són 48.000 euros, si multipliquem per 4.822, doncs el lloguer no recaudes els 48.000, seran 34.000. Vull dir, això també ho teníem previst des de primera hora? A la dic, sí, no? A veure, Regina, no recordo la fitxa exacta, la licitació crec que és que en març o abril. En enero no podem saber ni a l'any anterior, que és quan s'aprova el pressupost, en el 2013, no sabíem que anem a alquilar aquesta finca
perquè no teníem ningú que s'havia interessat per la finca, con lo qual no podíem tindre en previsió de fica 14.000 euros per dret d'aigua per si algun dia això s'alquila. Això mos apareix i això mos apareix ja entrat l'any. Evidentment, no n'hi ha una partida pressupostària, que és el que t'han explicat antes. Si haver existit, no haver vingut a pleno, s'haver a fer perquè l'Ajuntament, com a propietat de la parcel·la, haver adquirit des d'aigua i ja està. Però com la licitació apareix ja entrat l'any i no n'hi ha consignació pressupostària i el sindicat de reg mos demana aquests diners com a drets de reg, pues n'hi havia dues coses, o fer un extrajudicial o treure els diners d'una partida que no existia o demanar-li a l'empresa, estàs dispost a adelantar els 3 anys de lloguer i en aquests diners nosaltres ja adelantem? Sí, ja està. Però és que no podíem saber l'any anterior quan se tanca el pressupost. Jo no sé si en el pressupost que han fet enguany, si l'any que ve alquilarem 200 fanegues més, no ho sé, no puc saber-ho. Ho sabré quan m'aparegui l'opció, i llavors quan t'aparegui l'opció, si apareix aquest any ho ficarem dins del pressupost, però si apareix ja en febrer o març, doncs tindrem que fer la mateixa operació, si existirà altra finca en les mateixes condicions. Perquè aquesta finca portava 40 anys que no s'estava regant, amb la qual cosa les infraestructures no estaven preparades ni els drets estaven adquirits en la comunitat de regants, en el sindicat de res, perdona. És que si haguérem fet ús dels drets del Pou Sant Nicolás, mos costava 140.000 euros. Que també som nosaltres que hauríem d'haver pagat, perquè som els propietaris i els accionistes del POU. Llavors, entre 140.000 euros i 14.000, bueno, n'hi ha una evidència. Doncs demanar aigua al sindicat de regs per fer ús de l'aigua de sèquia. Però no podíem saber-ho. En el 2013 no sabíem que anàvem a treure una licitació en març del 2014. No se podia saber. Llavors, la negociació no és roïn. Al revés, si l'empresa haguera dit no, no t'adelantes 3 anys, ahir sí que haurem tingut un problema. Però s'ha negociat bé i l'empresa ha dit, doncs pague per adelantar. Si ho tinc que pagar, són 10 anys, prorrogables 10 anys més, perquè realment volien ja el contrat a 20 anys i no se pot fer més anys perquè l'IMA mos digué que màxim 10 anys i després prorroga. I la licitació són 10 més 10. O sigui, que si se complís els altres 10 són 20 anys de lloguer d'una finca que està 40 anys parat, és dir, podem buscar-li totes les pegues que vulgueu, però que tot és millorable, però bueno, de lo que teníem a lo que tenim, jo crec que no toca, no toca. Que tu has sigut regidora i saps lo que se pot fer quan hi ha un pressupost ja tancat i t'apareix una opció de gasto a l'any següent. No n'hi ha opció de treure els diners d'una altra manera. Bé, sí que n'hi ha opció de treure diners d'altra manera, com bé sabem tots els que hem estat governant. Això és el primer. I després el fet que em digues que en el 2013 no podies saber que anaves a llogar-ho, sí que podies tindre la previsió d'haver-ho llogat. Dime que ho pensaràs en el 2014, però que no podies saber-ho, sí que podies saber-ho. El pressupost, ja la paraula diu que pressuposes algo. Podies haver pressupost que anaves a llogar-ho. Vull dir, que me pareix molt bé que ho pensareu en el 2014 i així, si així... No estic dient que estigui mal fet el lloguer, no estic dient que no sigui de profit que s'ocupen aquestes terres i s'aprofiten. Això no, ningú planteja això. Simplement que conforme està plantejat no és de veres que l'Ajuntament va treure el lloguer ixe que diu ahir en el contrat. Això no podeu dir que no és aixina, és aixina. I que s'haguera pogut pagar d'una altra manera també és cert. És que no estem dient, insinuant res il·legal, ni estem dient res. No. Llavors, el que estic dient és que se tenia que haver previst, quan se feu el contracte, que la persona se farà càrrec, perquè contractes se poden fer i acords se poden fer de totes les maneres. Simplement dic que quan se feu el contracte s'haguera previst que pagui els drets d'aigua l'arrendatari i després el lloguer és este. Bueno, jo això no ho sé, però jo tindries ara l'acord, sí, però no tindries que fer un acord posterior al contracte. Per què tens que fer... No és normal. A veure, el que està molt clar és que si tu... Jo crec que quan he explicat és clar i evident, molt clar, i el regidor més que ningú. Si nosaltres hem de verificar els drets de... Nosaltres els drets de res que es tenen que pagar l'Ajuntament.
Sense haver tingut que pagar ells, com molt bé diu Sebastià, haver sumat una altra quantitat, haver demanat menys lloguer, perquè si no, no hi serien els números. Vull dir, és que no seria en el una mercat. Una puntualització només. Ja. Sí, però no. Vull dir, jo en ningú cas estic dient que tu és que es dir res de lo que no has dit, per no entrar. Cada un que, el que siga que s'entenga. Lo que vull dir-te a tu és que si l'Ajuntament podia haver verificat los derechos de riego los paga, claro, però entonces no. Haver estar en el mercat haver tingut que cobrar menys alquiler perquè si no hi ha ningú que regali res, ¿vale? Nosaltres volíem assumir-ho nosaltres i quan diguem per què no ho previnguem en el pressupost? Perquè tots sabem que el pressupost és això, una previsió. El 90% de les coses se entren dins del pressupost, però a vegades sorgeixen oportunitats de negocis que te fan que, sí, que canvies alguna cosa, com és este cas. Entonces, que podíem haver ficat en el pliego que indicava que pagaven els, claro, però entonces a veces tengo que baixar una altra cosa o no te saber a presentar ninguna licitació. O sea, segur que si en les condicions que n'hi haven se veia presentar una empresa, si tu haver ficat això, que possiblement podies haver ficat com que mos pagara, vull dir, que pagara, no sé, 50 euros més per no sé què. I uno entra, tindria que entrar en totes les condicions i al millor, si no és, òbviament, no hi és benefici, ningú se presentaria. O sea, si tu fiques ixa clàusula que puja els gastos, o no se presenta ningú o dones una altra cosa, que seria baixar el que se paga anualment de concessió. Per tant, és que no és tan complicat, és molt simple. Podíem haver-ho ficat en el pliego? Sí. Però tindries que haver llevat d'un altre lloc, perquè si no, la diferència no haver eixit. Si estem dient ja ha dit molt bé el regidor, que se presenta una empresa perquè pareix que el preu era alt, quan s'haveren presentat si haveren explicat això? Nosaltres des del minut 1, jo torno a repetir, sabíem que aquest cost el teníem que assumir nosaltres. Això, per ventatge nostra, hem decidit fer-ho així. Dir-li, adelantamos següents i en aquests diners se paga l'altre. I torno a repetir, si ho haguera pagat l'Ajuntament, traguent-ho d'una altra partida pressupostària que fer a bolsa o el que poguera ser, haurem pagat igual. Vull dir, no haurà vingut així, no estaríem parlant d'això. Ho haurem pagat, punto pelota, i així vindria. Vull dir, és que no és incompatible. Ni és incompatible l'haver-ho ficat en la concessió, que podíem haver-ho ficat, però ja dic, tindríem que haver rebaixat en una altra condició econòmica perquè siguera atractiu per a que algú parlara, perquè no tindria sentit, o assumir-ho així. Vull dir, és que és tan senzill que costa pensar que mirar-ho com estàs mirant-ho. És que costa pensar-ho. Estic mirant-ho igual que ho mires tu. Jo no estic dient que sumares el lloguer més les 14.000, jo no ho he dit això. Jo he dit que això se devia d'haver previst quan del contracte. Se devia d'haver previst que tu tenies que tindre uns drets que tenia que costar uns diners. Podies haver negociat en aquell moment que fora l'arrendatari el que pagara aquest dret. Perquè tu sabies però que tenies que pagar aquest dret. L'arrendatari no? M'havia dit, vale, jo te pagues drets d'això, però en compte de pagar-te la concessió, X euros, te pagaré X menos uno. Efectivament. Pues és el mateix. Al final, no els euros de l'Ajuntament són els mateixos. El que vull dir és que tu has fet un contracte sabent que tu després volies carregar-li un cost que ell no sabia. No, jo no li he carregat. T'equivoques, no li he carregat. Li he dit, paguen per anticipat 7 anys. I jo, en aquests diners, pagaré els drets. I si ell, després de fer el contracte, tu li demanes els 3 anys i te diu, no puc pagar els 3 anys. Pues el saber a treure una altra partida. Ai, ves. El saber a treure una altra partida. Està mal fet o no? No, no està mal fet. No està mal fet. Al revés, està ben gestionat. Al final, ell me paga el que diu això. I jo en aquests diners, per adelantat, pague l'altre. Ho podia haver fet d'una altra partida, claro. Si ho haurem previst, d'una altra partida, se resta d'una altra cosa i se fica ahí. No està mal. Al revés, està bé. Està ben gestionat. Anticipem vostè el cànon que té per a 7 anys, podria haver-nos dit que no. I què haurà passat? Res. Nosaltres haurem hagut de treure d'una altra partida. Però quan li ho has dit això, no li ho has dit quan tocava? És que no volíem dir-li. Nosaltres érem conscients de que aquests drets... A veure, Regina, si ho haurem volgut, ho haurem ficat en el pliego. Te ho ha dit molt clar, Salva. Nosaltres sabíem que aquests drets de rec els teníem que assumir nosaltres. Punto. Quan arriba el moment de pagar-ho, decidim. Bueno, si en compte de treure-ho d'una altra partida, no sé, inversió en jardins li lleve 14.500 en compte de fer això, que no sé si estava en aquesta bolsa, però bueno, si estiguera, sí, hipotèticament, ho reste i li ho fiqui ahí. Però creguerem que no, creguerem que una forma de solucionar-ho, que n'hi ha altres, però aquesta és una, vostè està dispost a adelantar-me 7 anys, adelante-me-los. Pues bueno, t'adelante 3 anys i en aquests diners nosaltres ho hem pagat. És el mateix, al final ho ha pagat l'Ajuntament. D'aigual de la partida que és que n'he eixit, al final,
Nosaltres però, sabíem quin era el risc, que era el cost nostre de treure això al mercat. Sí, estàs donant la imatge de que una empresa que ve a contractar en l'Ajuntament de la Pobla no es pot fiar del contracte que firma, perquè a lo millor l'Ajuntament als dos mesos li diu: mira, és que no s'han donat compte d'això, i mira a veure si me pots adelantar o me pots... Sí, jo, la nostra opinió és... Bueno, és la teva opinió. Jo a l'empresa li dic si vol adelantar-ho. Si no està disposta a adelantar-ho, no ho fica en el pliego, no, si no vol, no ho fa, com qualsevol altre. Com quan t'aplacen un pago, per exemple, tu negocies. És que la vida està plena de negociacions, dins de lo correcte, i això és una. Si ells haveren volgut no fer aquest anticipo dels 3 anys, no haurà passat res. Nosaltres ho haguerem de tragar d'una altra partida, perquè ja sabíem que aquest gasto té que assumir l'Ajuntament, que era el cost de pujar això en la venda. Jo no sé explicar-me millor. Ja. Tu has dit antes que si teníem el cànon pressupostat, no el teníem pressupostat. Al ser de 9-5... No, però al ser ell, el moment que se firma el contracte, paga el primer any. L'empresa paga el primer any. Doncs automàticament, per nous ingressos, s'origina, s'obre una partida. I aquesta partida estava oberta. No n'hi ha prou per pagar el que valia els drets d'àvia i se parla en l'empresa, l'empresa accepta posar els diners. Si es poses la mateixa partida és de nous ingressos. I per supost, aquesta partida no estava oberta en els pressupostos de l'any passat. Està en el d'enguany perquè s'ha obert com a nou ingressos. L'any que ve no n'hi haurà. El 15 no n'hi haurà i el 16 tampoc. Però a partir del 17, quan se faci el pressupost, n'hi haurà un cànon de 4.800 i pico més IVA que tindrà que ingressar per entonces ja podràs destinar-lo a lo que creies convenient durant 7 anys. I bé te ho dic, perquè no vos costaria res anar a veure si no ho heu vist, potser ho heu vist, que no s'ha sol és la transformació que ha fet allí i el que ha fet allí, només la infraestructura que ha fet de l'Auia o de lo que siga, després això s'ho quedarà a l'Ajuntament i és més valor que té la finca, encara que sigui pa agrícola, tant el dret de l'Auia com la infraestructura que s'ha fet per poder regar en la vessa que s'ha fet, que n'hi ha que anar a vorla, i la infraestructura per poder agarrar l'àvia des de la sèquia, que està més fonda que el bancal. I tot això és millora per la finca, i tot això li dona un valor añadit. Jo crec que perdre l'Ajuntament per fer aquest tracte no ha perdut res. En una altra qualitat, que això, com bé han dit, està 20 anys ahí parat i mai s'havia tret rendiment. Ara pues, està traient, encara que siga poc, però algo de rendiment. Si no hi ha més intervencions, passem a la votació. Vots a favor del punt, en contra, abstencions, a favor Partit Popular i resta de grups abstenció. Siguem punt de l'ordre del dia, el 4, d'acció de compte al ple del seguiment del pla d'ajust de l'Ajuntament de la Pobla d'Aibona corresponent al tercer trimestre del 2014. El quarto punt. És una dació de cuentas. Lo tiene todo el mundo. Siguem punt de l'ordre del dia, el 5è, dació de compte al ple de la informació comptable i informació sobre el compliment de la llei de morositat corresponent al tercer trimestre del 2014. El 6è, dació de compte al ple de la informació sobre l'execució del pressupost remitida al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques del tercer trimestre del 2014. Següent, el 7è, dació de compte d'escrit del grup municipal PSOE sobre el canvi de portaveu del grup municipal. Crec que també s'ha fet extensiu a tots. El tema és que Miquel, la portaveu del Partit Socialista, ara serà Regina, com han pogut veure en el pleno, i Miquel deixa de ser en aquest cas. El següent punt de l'ordre del dia és dació de compte de l'escrit del grup municipal PSOE pel que comunica el canvi de composició de les comissions informatives. Aquesta jo no me la sé de memòria, no sé si les tengo... Si vols, és simplement que com Sònia Pureso ja no ha deixat de ser regidora, substituís la nova regidora. Lucía Sánchez entra en les dos de suplent. Perfecte. Siguem punt de l'ordre del dia, dació de compte de resolucions d'alcaldia i regidors delegats, que entenc que tenen tots. I el següent punt és mocions. Alguna moció per part d'algun grup polític? Doncs entonces passem sense més al punt de precs i preguntes. Paco, ¿empezamos por ti la otra vez o cómo? ¿Sí? Entonces le toca a Iris. Iris. Bona nit. La primera pregunta és relativa a la composició de les borses d'Impulsa Empleo. No me'n recordo exactament el nom
de la borsa. Realment són dues qüestions en una, és un poquet. En les bases de les borses oficials, un dels requisits que es demanava per a poder entrar era tindre el graduat escolar o graduat en ensenyament secundari. M'ha arribat per part de diverses persones el primer, el descontent o l'enfado perquè, evidentment, per al perfil de persona, de treballador que estan pensades aquestes borses, que és bueno, desocupat, sent relativament major, la quantitat de gent que no tenia el graduat escolar era elevada. I aleshores, bueno, com molta gent queda fora de la borsa per incomplir aquest requisit, que era tindre el graduat escolar, després acabaren formant part de la borsa. Com? Pel que he sabut és fent una espècie d'escrit, que no m'ha quedat molt clar, reconeguent que no tenien el graduat escolar, però igualment han anat avant. Aleshores, la meva pregunta doncs és relativa a això, que és el que ha passat amb el tema del requisit del graduat, com és possible que gent que no tenia graduat hagi acabat dins de la borsa, i això, qui m'ho pugui explicar? Bueno, no està Sara, que és la que porta el tema de personal, te contestaran per escrit, perquè és un tema tècnic, però jo crec que estàs equivocada, vamos. Realment, el tema del graduat és el que han firmat la gent que no tenia, gent major, com tu ben dius, pues, efectivament, se trobem en el problema. El tema del graduat escolar és un tema tècnic que se tenia que ficar en les bolses que se fan en les administracions públiques, fica que el requisit per a aquests puestos de treball, aunque siguin d'obrer o d'oficial o de PO, requereixen que se fique el títol de graduat escolar. Jo podia pensar com tu, pues que a lo millor la gent de més de 50, per dir una edat, la gent de major edat pot no tindre el graduat escolar, però bueno, la normativa, i això te ho donarà per escrit la regidora, no, el tècnic de personal, te dirà per què se fica el graduat escolar. Era un requisit necessari. Entonces, i un poc imposat per ser una bolsa impulsada des de l'administració pública. Tenia que tindre secretaria. I no s'ha firmat la gent que no tenia, donat de les circumstàncies, que són aquestes, que aquesta gent, el que s'ha firmat és un paper en el que diu que sí que el té. O sigui, diguem que és una declaració xurà, si jo no estic equivocada, en la que uno diu, o sigui, justifica, aunque no pot justificar, n'hi havia molta gent major que deia que el tenia, però potser l'havia fet en una acadèmia, l'acadèmia és que som de la Pobla, pues recordem l'acadèmia d'un Fernando, per exemple, hi ha molta gent de l'edat de més de 50 molts, 55 o per ahí, que el feren en d'un Fernando, per exemple. Entonces, i qui diu d'un Fernando, dic perquè és el de la Pobla, però n'hi ha més. Entonces, el que se firmava era una declaració xurà com a que tu sí que ho havies fet, no com a que no tenies el graduat, perquè òbviament no se podien votar si les bases tenien aquest requisit a posteriori primer. Era un criteri tècnic el que digueren que aquest requisit tenia que estar ahí, formant part d'aquestes bolses, independentment de la funció que ja em dic quina és, i al veure aquesta problemàtica que s'havia passat, n'hi havia gent que inclús anava a buscar a don Fernando i se li feien aquests justificants. Entonces, se feu una declaració jurà, o sea, és al contrari, tu has dit, firmaren un paper en el que diuen que no el tenien, no, firmaven un paper en el que ells declaraven, com se fan altres coses, que sí que el tenien i se feien responsables de que això era veritat. Punto. De totes formes, s'enviarà, te replegui l'això i que te donen per escrit, inclús que te donen el model de què se firmava. Però, vamos, si jo no estic equivocada, és totalment al contrari. I la situació és esta. Vale, sí, que si se me pot facilitar, per favor, perquè no me va quedar molt clar això, perquè de fet al marge que el requisit, bueno, si ve imposat, ve imposat, però potser no sigui a la borsa per anar demanant titulacions, però si ve imposat res, però de tota manera si ve imposat, bueno, entenc que s'ha de complir, perquè les bases van a missa, ens agraden o no ens agraden, i com sí que me consta que gent que no el tenia, que tenia algun equivalent de l'any de tal, això ja no ho sé, però per això, si és lo possible, que firmaven era, jo no sé el literal, perquè ni siquiera he vist el document, però tècnicament veren el literal i era com una declaració xurà, com pots fer pues, per un tema de serveis socials o qualsevol altre cas que s'ha fet d'altres temes, en el que tu firmes, te fa responsable del que estàs dient i és veritat i és el tema de l'altre. Perquè era obvio que aquesta gent de més de 50 molts pues no podia obtindre aquest certificat. Molt bé, i el PREC o bueno, no sé com, té a veure amb l'aplicació de la Pobla Info, crec que es diu, l'aplicació de l'Ajuntament, si me podíeu explicar un poquet com s'ha pagat això, si s'ha fet a través d'alguna subvenció, a través d'alguna partida pressupostària. Pues te donarem per escrit, s'ha pagat pressupost per una partida pressupostària i bueno,
i ja està, no ha sigut a través d'una subvenció, directament de l'Ajuntament. Ho dic perquè justament fa poc estirem llegint que n'hi havia subvencions de la Unió Europea per a aquest tipus, per a aplicacions i accions relatives a les noves tecnologies per acostar l'administració municipal a les persones. Ho dic perquè si no s'ha tirat mai, si quan m'envieu la informació per escrit no s'ha tirat mai, doncs potser encara estem a temps, crec que hasta que a maig era el termini per a sol·licitar-la. Si ho heu mirat res, si no ho heu mirat, pegueu-li una ullada perquè està subvencionat. Prenem nota i per suposis així, no? Se mirarà. Hi ha una ajuda, per el que comentes, no és exactament a la que fa referència, que nosaltres sí que estem participant en un projecte europeu que el que financia és aplicacions per a ajuntaments per a persones amb discapacitat. I està finançant d'alguna manera una aplicació en ajuntaments per a que la gent discapacitada sàpiga simplement en el mòbil els punts que estan accessibles. No sé si el que fa referència en això en concret sí que estem participant. Volia preguntar de nou per el com ha quedat les condicions laborals dels treballadors de la contrata de neteja viària, que n'hi ha pactat un plec en el que se respetaven les condicions laborals i la plantilla. La plantilla se suposa que sí que s'ha respetat, les condicions laborals aparentment no s'han respetat. Si està clarament que és així, doncs, quins passos s'han pegat i si n'hi ha una via de resolució o s'ha enrocat l'empresa o quina és la posició de l'empresa al respecte. La situació, estem en la mateixa situació que t'expliqui, no sé si m'ho preguntaré si el ple no ha passat, el que te vas comentar al final o l'anterior. L'empresa ha donat efectivament unes altres condicions que conegam, que no són les mateixes del pliego, i bueno, nosaltres estem junts als treballadors i parlant amb els sindicats, que en aquest cas estan fent front, concretament és un, que és Comissions Obreres, i bueno, tenim que reunir-se amb ells per veure què és el que ens van a plantejar. El que estava clar, aunque no, crec que no toca entrar en el tema així, si el regidor voleu saber-ho, doncs ho explicaré en concret. Al final nosaltres anem a reunir-se amb ells per a veure la situació, però el que estava clar és que els advocats els havien dit que tenien que esperar a dos incompliments de l'empresa per això poder-ho denunciar. Entonces, i serà la situació, nosaltres com no podem fer d'una altra manera, per ser al final la contracta de l'Ajuntament, estem a l'espera de lo que ells tenen que fer, ells tenen que actuar com creguen convenient i a partir d'ahí pues nosaltres sí que tenim relació amb l'empresa i en aquest cas en el sindicat que està portant-los. No hem avançat res més del que jo te vaig dir. S'avançarà, segurament que sí, però vamos, no és el moment ara. No tardarà tampoc, perquè el tema era per esperar venciments perquè estiguin clars i se poguessin justificar. Vaig pregar que se tinguera en compte la possibilitat de que com este any que ve és un any electoral es poguera fer una partida, ja que s'estan elaborant ara els pressupostos per a dur-los al plenari, que tinguera en compte la possibilitat de fer algun debat televisat, pues saber si l'heu tingut en compte i quan arriben els pressupostos pues, se refrenda o se li dona forma. Estem encara elaborant, tinguem la teva proposta, estem encara elaborant el pressupost i de totes maneres la idea nostra és, si arribem en temps, que esperem que sí, fer una junta de portaveus i replegar, però bueno, i s'ajutjaran si la tenim clara perquè ja l'has fet, però si n'hi ha alguna més que faci algun partit polític, doncs bueno, la replegaríem i si és possible se ficarà. Estem en ello, vamos. Bueno. Hi ha hagut unes notes de premsa que han eixit per una part nostra i per altra part vostra, parlant d'unes obres que s'han fet en la partida de safareig i no està jo molt al dia, però per el que m'han dit, l'explicació de les obres és que n'hi havia un conveni en una associació o en un grup que volia fer un campionat de hípica o de carruatges o d'alguna cosa relacionat amb el món del cavall. I era simplement que aclarirem que al marge que n'hi hagi un conveni que estaria bé que el tinguérem tots, estaria bé que ho hagueren sabut els tècnics de l'Ajuntament quan se'ls ha preguntat perquè no tenien ni idea, i al marge d'això entenem que tindran que tindre les obres, la seva llicència pertinent, les faci qui les faci. I en el Departament d'Urbanisme no tenia ninguna constància. Jo entenc que així n'hi ha moltes coses a aclarir, simplement si podíeu aclarir alguna cosa.
i més abans ja aclarirem més coses, però són unes obres pues, importants, no és una superfície menuda. Sebastià. I hauria de tindre la seva tramitació, igual com hem dit abans, de l'obra, de la llicència o el projecte, o haver-ho aprovat en algun lloc, o la partida pressupostària, si és que està fent tot l'Ajuntament per gestió directa, té que haver alguna cosa. Sebastià. Bueno, bona nit. Com tu molt bé has dit, es refereix a un tema esportiu, un tema de dos competicions que vingué en el mes de maig, final de maig, per ahir l'associació d'amics del cavall del Camp del Túria i ens proposava, pues, com moltes altres activitats esportives, pues, fer dos eventos deportivos de la modalidad de la hípica. Uno era para el 23 de agosto y el otro para este diumenge que ve, para el día 9. Entonces, pues, una de las prioridades que ellos me demandaba es que tenía que utilizar un spray prou importante, pues, para hacer estas dos pruebas. Pues comenzaremos a analizar, comenzaremos a mirarlo y, como tratamos de repetir, en todos los otros eventos que vienen, vienen muchos, en molts de diferents esports. Una de les primeres premisses que nosaltres mirarem és que si estava la Federació d'Hípica darrere, com fem en tots els altres esports, i volien que estava la Federació d'Hípica darrere. De fet, si mires en la pàgina web, pues està ficat allí les dues proves puntuables. A continuació, pues, com fem en tots, el que farem fon pues, redactar un conveni i fer un conveni en aquesta associació. És una associació sin ànim de lucro, com qualsevol altre esport. Vam plasmar un conveni, es van tornar a reunir, el vam analitzar, el vam llegir cada un i, pues bueno, se firma, com jo ja he fet algunes declaracions en un altre lloc, se firma el dia 25 de juny del 2014. Què fica este conveni? Pues així a modo grosso. De totes formes, adelante que el que vulga tindre-lo passe per la Imar Alenguer, allà està tot l'expedient i allà pues, facilitarà el conveni. Què fica, torno a repetir, no vaig a dir-lo tot, però el més important que fica i el que crec que ens interessa. Antes de dir el que fica, sí que m'interessa dir-te, Josep Vicent, que qualsevol event esportiu o qualsevol conveni que firmem en qualsevol deport, els tècnics no s'ho comuniquem, perquè no tenen que fer ni ningú informe, ni tenen que fer donar ninguna activitat, ni tenen que fer absolutament res. És un conveni de fer eixa prova o fer eixos events i quan s'acaba, pues s'ha acabat i punt de pelota, no s'ha de fer ninguna activitat allí. Per tant, això pues, els tècnics pues, no tenen per què saber. Què és el que fica el conveni? Molt important que la realització de quantes labors adequades als terrenos tenen que ser fetes per poder homologar l'espai, perquè si no la Federació Hípica Valenciana no l'homologa. Això ho fica en el segon punt. En el quart punt, també que és molt important, la vigència d'aquest conveni s'estendrà solament a aquesta celebració d'aquests dos events. Una vegada s'acaben aquests dos events, els sols tenen que restituir-se a l'estat d'origen que tenia, com en altres events fem exactament igual. Tenen que tindre un seguro de responsabilitat civil, com a tots els demanem, i molt important, ahir és on està el quid de la qüestió i és on pot haver un poc de confusió, que qualsevol element que se ficarà en aquestes modificacions de terreno per realitzar les proves, tenen que ser desmuntables. Per què? Perquè una vegada s'acaba, se desmunten, torna a repetir, se queda allò com estava en origen. I això és el que s'ha fet, ni més ni menys. S'han adequat uns camins, tot xic, perquè és per
va fer la competició del cavall en el carromato, que després posa els camins, pues, a poc a poc la natura tornarà a deixar los 70 igual, o si no, millor, perquè estaven pràcticament fets pols i per lo menos queden molt més millor que estaven. I s'han ficat uns elements, que és el que jo crec que és el que tota, o el que això ho ha mogut, que són els cacharros estos que estan tubos, una espècie de tubos, uns de color madera i altres de color blanc, que estan forrats, perquè també digueren que tenien que ser perquè fossin el màxim possible en el respecte del mig ambient, en el que allò de l'entorn aquell, que era pues, per una de les proves per l'habilitat del cavall en el carro. Torno a repetir, això són desmuntables, i ara quan s'acaba la prova se desmuntaran i se quedarà exactament igual el terreny com estava. Sí que n'hi haven dos entraes per poder accedir allí que no estaven fetes els caminets, que s'han tingut que fer, i després aquests caminets se tancaran en unes cadenes perquè no tinguin accés ni d'entrada ni d'eixida. I tot això pues, ho van comentar en els caçadors, en la penya dels caçadors, com no podia ser d'una altra manera, perquè segur que està molt propet d'allí el camp de tir, també tenien hecha una activitat d'una modalitat de caça en uns gossos i varen també parlar amb ells, això ho varen comentar, i de fet, esta setmana passada els enviarem una notificació, a més de dir la seva paraula, de que el dia 9 o el diumenge que ve pues, està esta competició i que avisaren a tots els seus socis de que el dia 9 pues, estaven fent esta competició. I bueno, ni més ni menys, és el que te puc dir, és el que n'hi ha i és el que jo ha viscut en este tema. M'ha trobat la sorpresa de veure que si està allà fent activitats o que si els tècnics han dit que tenien que fer per fer aquests events una activitat o tenir una llicència. Jo no he fet moltes activitats esportives, recordo una ja fa anys que fèrem també més o menys per allà on està en lo dels palets, quina zona, si se te dedicó, al separeig. Fèiem una competició d'estos cotxes, no me'n recordo, era com se diuen, tot el terreno de rodes amb plotes i tal, a més ho deixàrem, fèiem espècie de baguaes, espècie de cloig, hasta inclús uns s'amplien en aigua per fer aquesta competició. Quan l'acabaren els homes, també era de la Federació d'Automobilisme, quan l'acabaren els homes, tornar a panar en una màquina allí, tapar en tot, aplanar en tot, ho deixar en com estava, i estar allí passes per allí ara, ni es veu el que se feu, ni absolutament queda res de lo que se feu allí. I això és el que te puc explicar i te puc dir. Si voleu alguna pregunta o vols una qüestió. Bueno, me queda una altra pregunta que la dedicaré a una altra cosa, però al respecte del que tu dius, que podem parlar més extensament, o m'imagino que els companys d'altres grups igual també incideixen, però allí n'hi ha més coses més allà de quatre tubos. És un paratge on s'ha alterat el terreny, hi ha escombros al voltant, n'hi ha un patrimoni municipal que igual és que s'ha restaurat un cachirulo. Bueno, o sigui, jo crec que alguna idea sí que tenia que tindre algú de l'Ajuntament quan s'ha fet un moviment de terres. Algun tècnic tenia que tindre algú, però bueno, si tu dius que això és normal, que ho firmeu vosaltres i després va no se sap qui i ho fa i ningú més sap res, pues, jo no vaig entrar a discutir això, però l'entorn... I això sí que me costa que se feu des de la regidoria de patrimoni, no, Héctor? I se va recuperar i està allí delimitat i tal. Sí, això sí, Josep Vicent, això sí que és de constància l'Ajuntament i això sí que està catalogat i tot. A nosaltres sempre ens ha sorprès prou que en l'Ajuntament ningú sabera que una superfície, no sé els metres que n'hi haurà, però poden haver 10.000 metres perfectament tocats, igual n'hi ha 15.000, no ho hem dit, però
10.000 metres se toquen d'espai públic i que preguntes al Departament d'Urbanisme, que en teoria tenen que veure quan se toca alguna cosa del nostre terme municipal i més siguin d'una parcel·la municipal, i que no ho sàpia ningú res, que diuen que si hi hauria un expedient d'investigació o el que sigui. Bueno, jo ho he trobat això una miqueta. Passarem a veure el conveni i a veure en quines condicions s'ha fet, i si tot està normal, pues, no n'hi ha que patir de res. Val. L'última pregunta era en relació als locals públics municipals a l'hora de que se puguen utilitzar, en aquest cas, per les associacions que són partits polítics. Ja ho vaig preguntar, no recordo si era en abril o en març o quan sigui, o en maig, abans de l'estiu, i me diguereu que seguia tot com estava, però ara sé que ha hagut algun canvi i m'agradaria saber si realment sóc conscient d'aquest canvi i aquest canvi de criteri respecte a que la consideració de que les agrupacions municipals no són associacions del poble sense ànim de lucre, i aquest concepte, saber qui ha motivat o què ha motivat aquest canvi, i realment és un tema de voluntat política. Si els membres del consistori decidim que les agrupacions polítiques tenen que tindre el mateix tracte, se fica una ordenança com a exempció del pagament, més allà de quan sí que decidiríem que se pagava, que era quan se feia falta un conserge o quan se deixava brut i no se netejava. No estic parlant d'aquest concepte, estic parlant del fet de que simplement per el dret de tindre accés a una sala com l'aula polivalent o al centre social com tenen el resto d'associacions del poble, de les 40 o les 60 o les 70, de les que n'hi hagin, que poden sol·licitar-ho i no tenen que pagar per llogar-ho, si són del poble i si són sense ànim de lucre no tenen per què pagar. Així no s'havia aplicat fins ara. De fet, ho vaig preguntar perquè n'hi hagués un dubte a primers d'any. S'han fet un parell d'actes sense pagar i ara de sobte pues s'ha canviat el criteri, si és que s'ha canviat, i si no s'ha canviat, pues, també m'agradaria saber-ho. I si realment s'ha canviat, m'agradaria que se tinguera en compte que nosaltres proposem que se segueixi funcionant com abans, i si això n'hi ha que vestir-ho fent una modificació de l'ordenança per a que diga que dins de les exencions, a banda de les associacions municipals sense ànim de lucre, estan les agrupacions locals dels partits sense ànim de lucre, que el nostre partit és sense ànim de lucre, m'imagino que els vostres també. Jo crec que és un ús molt habitual el que podem fer dels locals, i que no sé per què s'ha canviat el criteri, i si és la pregunta, que no sé per què. Bueno, el criteri no s'ha canviat, el que n'hi ha a l'ordenança és el mateix que estava, perquè no l'ordenança no s'ha tocat. Sí que és de veres el que has dit ara últimament, si n'hi ha que canviar l'ordenança, se tindrà que canviar. L'únic que passa és que quan no s'ha pagat, no ha pagat ningú grup polític. Se sobreentendia nosaltres que eren que els partits polítics més els locals, amb associacions pues, que no tenien un abat de lucre, sobreenteníem així. Bueno, s'han donat compte tècnics al respecte de l'Ajuntament que creien ells que si que eren associacions en afany de lucre, feren les pertinents consultes i tal, i ells consideren que sí. Entonces, una manera de no estar en contra en els funcionaris de l'Ajuntament que s'han donat compte, o el funcionari de l'Ajuntament que s'ha donat compte i diu que n'hi ha que pagar, i des de que es diuen de pagar, se diu de pagar a tot el món, no se diu ni a Compromís, ni al PP, ni al... no, ja ho sé, però el que me vinc a referir, que això no és que sigui un nou criteri, que és la interpretació de l'ordenança que ha fet la persona, el funcionari correspon que li correspon això. Entonces, què passa? Pues nosaltres, fins que la canviem, hem d'aplicar-la, no és altra cosa. Si sí que és de veres, pues que agarrem el guant i ho estudiem, i se pot posar a part de les associacions i se fan de lucre, se pot portar els partits locals, posarem locals, perquè cadascú que aguanta la seva vela, no? Cada palo que aguanta la seva vela, podem posar-ho, però per això hem de canviar l'ordenança. Mentre no se canvia l'ordenança, no tenim més remei que aplicar això a tots, no per res, perquè mos ho han dit a tots. L'únic que hem pogut aconseguir, doncs mira, nosaltres ho havíem cregut que era aixina i ho havíem aplicat aixina. De l'anterior, doncs no és qüestió d'anar demanant res, però si a partir d'ara, llevant d'època electoral, que entonces sí que tots sabem que ho pot demanar els locals, la Junta Electoral de zona, i no n'hi ha cap problema, però el que n'hi haurà que fer és ajuntar-se en una junta de portaveus, doncs ho parlarem,
pas que parlem d'altres coses, i llavors si hem de canviar l'ordenança, doncs la canviarem, si ho creguem convenient, el consensuament entre tots, perquè sigui així, que nosaltres tampoc tenim ningunes ganes de pagar, igual com vosaltres, igual ningú grup, perquè anem prou apretats, ens falta això. Però bueno, és qüestió de canviar, i a part de posar les associacions sense fan de lucro, posar també els partits polítics locals que tinguin una representació o el que creguen convenient d'aprovar, vamos. En això pues, t'agarrem el guant. Pues, per acabar i contestar-te, pues, me pareix perfecte perquè jo entenc que l'activitat política que desenvolupem totes les agrupacions que estem així, en el fons és necessària per a la societat i com anem tots tan curts de diners, n'hi ha ahí uns locals i no se fa un mal ús d'ells, perquè de fet jo fins ara no he vist un abús ni en demanar-ne molta quantitat ni en fer coses que no pertoque, fins ara de fet així ho heu aplicat perfectament tots perquè ho hem parlat moltes vegades, inclús en el tema per exemple del banc, de la veu del bando que ixa a fer la veu, que també s'aplicava que no se cobrava, si era el dia que venia còmodo a, no sé, crec que era un dia a la setmana, pues, tant eixa acció del banc, que és una manera de publicitar-ho, com la televisió que és pública, la nostra local, com els locals que són públics, en un ús normal i raonable, que s'agarre el compromís de tots de fer la modificació quan més pront puguem, sense ninguna pressa, però quan se puga, de que siga algo que deixi a la gent treballar per a oferir un servei que és important, que és que n'hi hagi una pluralitat en les idees i en els posicionaments polítics en un poble, que això és salut democràtica, entenc jo. Pues molt bé, agarrem el guant. Sí, la meva pregunta és sobre els horts urbans. Fa 4 mesos que es va aprovar la seva ordenança que ho regula i ens agradaria saber quines actuacions s'han fet, ja sigui adequar els terrenys, obrir el termini de sol·licitud, la publicitat, perquè no hem vist cap publicitat en ningú lloc i en ningú mitjà de comunicació i també doncs, quan les persones que ho han sol·licitat doncs, quan van a poder dispondre del terreny. I això seria la meva pregunta. No sé si me la teniu que contestar ara o faig el prec. Bueno, la preparació de sòls urbans està ja realitzada i ara estem esperant que de la bolsa mos destin, crec que esta setmana que ve o l'altra, vindran dos peons i un oficial, crec que és, perquè realitzen el ballat, perquè n'hi havia un xicot de conflicte en el deslind de catastral, hi havia un error catastral, no podien deslindar la parcel·la. La parcel·la està ja deslindada i es comencen a acabar de ballar i fer el disseny ja, quan la bolsa mos passe dos o tres persones, dos peons i un oficial. Sí, sí. Pues si l'horatge mos deixa, que en teoria mos deixarà, pues jo crec que en un mes i mig, dos mesos, està tot acabat. Entonces farem vos passarem en còpia de les bases a designar les parcel·les que queden en Xina, ¿vale? Per si n'hi havia que retocar algo i ja se traurà, se publicarà perquè la gent pugui accedir. Crec que les bases estan, però no teniu la còpia vosaltres. ¿Vale? I ara el PREC. El PREC és sobre les obres de l'Avinguda Cervantes. Des d'ahir mateixa, suposa que tots els que visquem així al poble hem comprovat o hem vist que ja està les valles corresponents a l'altura de l'antiga plaça de Poeta Llorente, ara actual plaça de Vicent Alba, perquè m'he retirat per acabar. Bueno, pues el meu prec, o preguem en aquest cas, el meu grup polític, és que s'informa el veïnat i comerços de la duració d'aquestes obres i des de l'Ajuntament facin algun tipus d'actuació, perquè tots sabem que una obra en un carrer en concret, en un carrer com és l'Avinguda Cervantes, que és un carrer concorregut en mogolló de comerços, unes obres d'aquestes dimensions pues, acarrearà que molta gent pues, deixi de poder anar a aquests comerços, com pugui ser pues, els bars que estan allí, les cafeteries,
la tenda de golosines, la farmàcia, etcètera, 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 no? Pues això, que demanàvem, pues, que ferem, des de, entre tots, ferem una actuació perquè el veïnat continuï anant a aquestes tendes a comprar i que, bueno, que l'obra dure el menys possible. Bona nit. Pues te contesto de les obres que les porto jo i en este cas, en la Avinguda Cervantes, s'han fet les reunions pertinents antes de començar les obres, en prou de temps, s'ha avisat tota la gent per veure opcions, idees i demés, ¿vale? I antes de començar les obres s'han enviat cartes a totes les cases de l'avenida per dir que anaven a començar les obres. I s'han enviat a tres cartes a tots els que tenen un garatge que ara van a ser afectats per donar-los una alternativa als seus garatges que no, ara no van a poder utilitzar durant mentre que duren les obres. I s'han avisat als bars, en este cas, n'hi ha un bar en el tramo que hem començat ara, n'hi ha un tramo que n'hi ha, en aquest tramo que hem començat ara, n'hi ha un bar que té terrassa, també se li ha avisat perquè desmuntar la terrassa quan comencen les obres. I anem avisant a tots conforme van anar avançant les obres. El que no podem dir és si va ser dilluns o si va ser dijous. Els comerços, que no siguen bars, que puguen ser els que siguen, igual que les entrades a viviendes, siguen finques o siguen particulars, totes tenen que tindre la seva entrada i eixida peatonal a la casa. Ningú se queda sense entrar en casa, en un comerç, el que siga. I el cotxe que fins ara entrava en un garatge, ara té una alternativa també coberta. No sé què més vols que fem. No acabe d'entendre. Crec que no s'ha entès el meu prec. Crec que no l'has entès, sincerament. No. Ja, però és que, a veure... Jo... Sí, sí, vaig aclarir-ho. En cap moment he dit que no haveu fet les gestions oportunes d'informar al veïnat. Val? Simplement estic dient... el meu prec era s'informa al veïnat de la duració d'aquestes obres i que l'Ajuntament farà el possible, val? Un tipus d'actuació per a que els comerços que estan en eixa avinguda pues, no se veren tan en minoria en la resta de comerços, perquè tots saben que tindre una obra pues, en el teu carrer pues, fa que la gent no vagi tant a comprar. Simplement això. Crec que no he dit res de l'altre món. Ja està. Seguir sense entendre què vols, que fem més, perquè ho hem fet tot. El pla d'execució també s'hi va dir, antes de res, ja s'hi va dir que seria sobre els 4 mesos. Damunt no hem tallat tota l'avenida, que estem deixant que passen en un sentit. I estem fent tot el possible que se pot fer en una obra i en un carrer perquè sigui el més fàcil del món. A partir d'ahir no sé què més vols que fem, perquè està tot fet. Quina és la proposta? Dimos-la i si ens podeu escollir la farem. Jo no tinc que dir-vos ninguna proposta, simplement vos estic preguntant la duració de l'obra. Ja està, vull dir-te... Hombre, sí que ha resumit la pregunta, el prec. La duració, és que a veure, vull dir-te, estic tot el rato dient-ho. Bueno, la gent mos ha ja sentit, està. La gent de la tele t'ha sentit a tu i mos ha sentit a nosaltres, no passa res. Siguient... Heu tornat a dir, 4 mesos. Ho ha dit del minut 1. Hem informat als veïns. Has dit que se pre... Però per l'amor de Déu, el que no pot ser és que facis un prec sense saber i averiguar en el teu grup, perquè per lo menos Miquel, Regira no ho sé, però Miquel sabia molt bé quina era la situació. En la farmàcia no ha arribat. Bueno, pues a la farmàcia, a lo mejor a la farmàcia l'han llevat de la carta, no li volen portar la carta, no sé per què. Està de guàrdia tota la setmana. La teva dona estigué en esta sentat on està sentat on està Regina, si no recorde mal, en la reunió d'informació de l'obra. Per lo tant, lo que ha dit la regidora és que prega que s'informi als veïns i que se tinga en compte pues que els comerços tenen que seguir òbviament ingressant. I nosaltres te preguntem, després de tot lo que ha dit el regidor, què és lo que vols que fem més? Han cridat als veïns, els han dit quina era la duració de l'obra, quines eren les obres, què pensaven fer. Els han proposat que ells ens diguin quines són les coses que pot causar-los alguna molèstia que no és que hem tingut per a tindre-les en compte. Les hem replegat, les hem executat i ara, després de totes les reunions, quan ja està licitada l'obra i se sap, va intentar, no se va a tancar, que això també els ho diguérem, no se va a tancar l'avenida en ningú cas per a intentar evitar que els comerços deixin de ser més inconvenient l'anar als comerços. Que, pues, ya está, pues, entera antes de hacer una pregunta. No, simplemente, perdona,
És que vull respondre. És que, donant la casualitat que n'hi ha gent d'aquest veïnat que no ho ha sabut... Pues dime qui, serà la farmàcia. Si ens ho transmetissin, pues tenim que preguntar. Perdona, però no me'n crec, Lucía. Pues no m'ho crec. Pues creu-te, Mari Carmen, crec-te perquè és aixina. Jo entenc que tu no diràs una mentira, però no m'ho crec. Home, pues no dir mentira com tu no dius, però... Tres reunions, si han fet reunions ja ha vingut el món i s'ha repartit cartes, excepte a la farmàcia, a lo millor és que li tenen mania, no sé, el cartero, no sé. Excepte la farmàcia, s'han repartit a tots, pot haver un error, per supostíssim que sí, però més coses ja no se poden fer. Si tu tens alguna idea que ja veig que no en tens cap, pues nada. Siguiente regidor. Jo vull aclarir una cosa també, però que han dit de Miquel en este cas, de la farmàcia. La farmàcia, quan anà el notificador, la farmàcia estava tancada i se li tirà el paper per baix de la porta. O sea, sí, home, quin dia va ser això? El divendres a les 2:30. Pues el notificador no està gens junt. Així que a veure qui ha llevat el paperet. Si vols te busquem en casa. Deixem, passem la següent pregunta, Regina. Bé, una qüestió prèvia, que és demanar la informació que demanem, que ens la donen. N'hi ha informació demanada ja de prou mesos i informació important, que és un informe sobre dependència, els informes sobre les inundacions, l'informe urbanisme i intervenció sobre el compte general, que espere que la interventora no agarre la baixa antes de que pugui fer-lo. El registre d'entrada i d'eixida es tenim hasta març, de març a sí no ens han passat res. Les preguntes del ple del 2 de setembre que diguereu a tota l'oposició que contestaríeu per escrit, n'hi ha coses que no estan contestades. Tota una relació de coses que quant abans millor. I ara ja entrant al tema de les preguntes, hi ha un tema que tinc informació contradictòria de diferents parts i m'agradaria que aclarira el centre d'atenció temprana en quina situació es troba el personal. Sé que ha hagut s'intenta fer una licitació del personal, no entra ningú, bueno, una empresa presenta proposta però no s'ajustava al plec i a partir d'ahí se feu una situació provisional i tinc entès també que està en perill una subvenció de 40.000 euros al respecte i llavors volguera pues, que aclarireu un poc quina situació està i què s'està fent i espero que no n'hi hagi cap perill d'aquesta subvenció. Tranquil·la, que no hi ha ningun perill. Manolo. L'alcaldessa, la que millor ho sap, perquè aquest matí crec que està reunida, no?, en conselleria i des la informació, diguem, més recent. Bueno, al respecte, dic jo, no sé si pot contestar tu. Volia que ho contés el regidor, però ho conté jo. Efectivament, la situació de la licitació és la que has dit tu, que és la de més, mos la preguntaràs també fa un parell de plenos, quan se feu la licitació, i és la situació. Se presenta una empresa, no complia el pliego i se queda desert. A partir d'ahí, tenim que reprendre el tema de tornar a veure com pues, seguir en la licitació perquè al final això s'ho queda una empresa. Hasta el moment encara no ho hem fet perquè estàvem mirant quina solució podíem fer, perquè al final l'objectiu és que les sessions costen el menys possible als pares i pareix ser que no hi ha ninguna empresa que entri en els preus que estàvem barallant i se preveia un increment important de lo que és la sessió. Per tant, estem treballant en la gestió i en breu, perquè després d'avui, com diu el consejal, hem estat en la conselleria i ja tenim clar diverses coses. Per exemple, este any, el 2014, s'aprova una subvenció nominativa a nom de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona per al Centre d'Atenció Temprana, que comprenia, eren alrededor de 36.000 euros, no recordo el pico, que comprenia les atencions que se fan en el Centre d'Atenció Temprana de setembre a diciembre. El Centre d'Atenció Temprana, jo d'aquest dato que us vaig donar, m'he enterat avui, que me l'han donat
en la conselleria, el 90% dels centres d'atenció temprana que hi ha en la Comunitat Valenciana normalment no es diu l'Ajuntament, o sigui que l'Ajuntament no té, normalment no tenim ningú, pues un psicòleg, un pedagog, diguem que són, se necessita, se requereixen professionals molt específics, normalment ningú en un ajuntament té aquest perfil de gent contratada. Entonces, normalment això se cedeix a una associació, en aquest cas nosaltres tenim a Cridam, altres tenim pues, com si fos l'associació de malalts d'Alzheimer o com si fos l'altre que contara. Entonces, les subvencions se modifica l'ordre i entonces, en aquest cas, al ser nominativa, no estava clar com hi havia que fer la justificació, perquè ens demanaven que la interventora justificara com si estigueren en el capítol 1 i nosaltres no les tenim en el capítol 1 com el 90% del centre d'atenció temprana ni d'una altra cosa ho tenen normalment en el capítol 1. Entonces, avui han pogut aclarir en la directora general, no ens donaven aclaració de com fer-ho, escolta, jo no ho tinc en el capítol 1, no te puc justificar el salari del psicòlogo i tal, te justificaré una factura que és la que nosaltres passem, com si ens donarem pues, el recibo, ens tinguem que justificar el recibo de la replega de la basura, tu no saps lo que paguen al personal, pots averiguar-ho, però a tu te passen una factura per un import, per l'import corresponent. Però bueno, és similar per a que se pugui entendre. Entonces, avui hem aclarit ja quina era la forma de justificar-ho, se va justificar estos 4 mesos en la situació global que estan fent tots i a més tinc que dir ja, per a bona notícia de tots, que tenim aprovat també els pressupostos de la Generalitat un pressupost per tot l'any que ve pel centre d'atenció temprana que tampoc recordo exacte la xifra però ronda sobre els 170.000 euros per a tot l'any de l'any que ve. Con lo qual, tota la situació canvia, tant en tema de la, en el tema de justificar les subvencions, que era el problema que existia per el que us he dit, i també el tema ara de donar el servici. Entonces, ja avui, després de vindre d'aquesta reunió, se van a veure quines són les fórmules per a seguir avant i en el que l'objectiu se doni dins de la legalitat, com no podria ser d'altra manera. No, només comentar que m'alegre que no se tinguin que tornar diners, efectivament, però no està clar encara com queda la situació del personal, però que me diu, se va tornar a traure a licitació... Ara veure, o tragam una altra licitació... Està com a voluntariat, és que m'han comentat que s'estan com a voluntaris. Entonces, això jo m'interessa perquè a veure si aquestes persones com està la... Legalment, això si vols, quan vens i t'expliquem exactament tota la situació que n'hi ha. Al final, l'Ajuntament de la Pobla, quan abrigué el centre d'atenció de temprana fa ja 3 anys, no? Anarem a la conselleria a veure com se podia gestionar. Nosaltres no gestionàvem això. El primer era oferir a que el centre d'atenció temprana el gestionara la Generalitat i que al final de les seues bolses de treball enviara... En aquest moment no se podia fer per la situació de crisi i nosaltres, l'Ajuntament de la Pobla, assumir tot el funcionament del centre d'atenció temprana. Hem estat treballant en la conselleria, el conseller i jo, per a intentar, si no contrataven ells a les persones, o si no l'agarraven com un centre més dins de el que és la gestió de la conselleria, hem aconseguit que ens fiquen una subvenció que al final acaba pagant. Pues, al final dona el mateix la fórmula i aquesta fórmula existeix i és la que apliquem. No. I nosaltres en aquell moment farem les instruccions, bueno, si no pot ser així, de quina manera? Pues el que he comentat, pues normalment la gent en la Comunitat Valenciana, el reflejo és pues, per l'associació d'Alzheimer, perquè és més, a lo millor, més natural. Les associacions que normalment de familiars o de lo que siga són les que comporten això i al final la subvenció se paga i justificant, com no podies d'una altra manera, tots els gastos. És un poc estrany, de tota manera... que després estrany en el sentit que si dir que preguntareu a la conselleria i tal i després de 3 anys la justificació no estiguera clara és la situació un poc no, a veure Regina, al revés la subvenció sols ens l'han donat este any en el 2014 ens han donat una subvenció perquè la conselleria ha canviat la forma de dotar o sigui, no és qüestió de l'Ajuntament de la Pobla de dotar com t'he dit antes, el 90% dels centres d'atenció temprana o residències o no sé què, normalment els ajuntaments no ho porten perquè és carregar-se d'un personal que no té ningú sentit en una administració pública. Ho porta o una empresa pública o una empresa que subcontrates o una associació, que la majoria són les associacions les que ho porten en la comunitat. I nosaltres agarrarem això. No teníem ninguna subvenció. Nosaltres primer funcionàvem en els diners dels veïns i veïnes de l'Ajuntament de la Pobla. Este any ens han donat aquesta subvenció per als últims 4 mesos de l'any
i és el que anem a aplicar. Al canviar la conselleria, el règim de les subvencions i el com donar-ho, ells han canviat la forma de justificar, i ahir això no estava clar com justificar-ho. Ja està aclarit, i a partir d'ara pues, se va seguir. Alguna cosa més? Sí, una passa a l'altra pregunta. Ha eixit en emissió, desgraciadament, en la premsa per una operació que es diu Púnica, en el que n'hi ha corrupció en administracions públiques i hi han hagut molts detinguts esta setmana passada. Entonces, m'agradaria que està molt bé el govern ha respost presentant públicament les factures en la web municipal, una resposta ràpida, ens pareix bé. Nosaltres hem demanat a banda els contractes i l'expedient de contratació per tindre més informació, i la pregunta en concret és que, vist aquestes factures, ens estranya que n'hi ha algunes que no tenen registre d'entrar a l'Ajuntament. Llavors, per si podeu explicar aquesta circumstància, perquè és, i esperar que ens passeu els contractes i la documentació que ens falta. Sí, lo de les factures també es varem donar compte i varem averiguar el perquè. Simplement és que quan se presenta la factura en el registre d'entrar, la funcionària té dos formes d'actuar per a passar la factura a tot el circuit digital. Una és escanejant-la i després la cunya, que li fica el número de registre d'entrar, que és el que ha passat en les factures que no estan en el cunyo, i unes altres funcionàries, quan els arriba, sí que cunyen, fiquen el registre i després l'escanegen. Simplement és això. Conforme venen les factures, depenent de la treballadora, els hàbits que té, pues ha fet una cosa o una altra. Ja ho hem notificat perquè també s'ha donat en compte i vam detectar el problema quin era i es vam dir, escolta, a partir d'ara, cunyeu-les, fiqueu el número de registre d'entrada i després passeu-les al circuit de firmes digital de l'Ajuntament. Això és l'únic problema que n'hi ha. Ai, perdó. Sí, entenc que el procediment que estàs dient, que primer es cunya, s'escaneja, apareix el cunyo i si és al contrari no apareix. Però de tota manera estarà cunyat, l'Ajuntament conserva l'original. Estaria molt bé, donat que anem de boca, estem sin tenir els mitjans de comunicació, que fer-ho públic els que estan cunyats. És un suggeriment que seria convenient per evitar, perquè inclús l'última factura apareix com una fotocòpia, clarament es veu que és una fotocòpia. Ens agradaria que apareguessin els originals i jo crec que la corporació és el que es deu de previndre i el nom de la Pobla també. Totalment d'acord. Següent pregunta. Ara com ja sóc jo la portaveu, tinc dos precs ara. Al respecte dels precs, el tema del que ha comentat Sebastià, vaig ser jo la que feu les declaracions en Telepobla en nom de tots els companys de l'oposició, perquè donava casualitat que estava jo de matí en casa. I el que volguera que m'aclarís és, si els tècnics no tenen per què saber, i més és d'urbanisme, com després saps que això s'ha restablit conforme estava? Vull dir, lo normal, al meu entendre, és que els tècnics facin un informe previ de com està aquesta situació, aquest solar, aquest paratge, i una vegada passa la competició, tornen a fer un informe que diga sí, ho han fet correcte, ha retornat a l'estat inicial, i se tanca el tema. Si per una d'aquelles no ho deixaren conforme estava, tindríem un informe previ que diga en quin estat està i un altre que diga mira, no l'han deixat igual que estava. Podem reclamar-li que lleve el tubo, que lleve tot el que has dit, els elements que has nomenat. Llavors, pregaria que explicares com vas a saber l'estat inicial quan acabi. És molt senzill, Regina. Abans de fer una actuació allí, anarem nosaltres, Héctor i en jo, i estirem mirant-ho, com en els altres serveis que t'he dit que s'hi fan. A més,
allí lo que més llama l'atenció i lo que se té que desmuntar són aquests elements que és el que més trenquen en l'entorn, no? Torno a repetir, per què? Perquè el que són els camins se quedaran pues, un poc més amples de lo que estaran els camins. Després també hi ha una altra actuació que és on està el Cachirulo, que s'ha fet una espècie de pàrquing, que en el conveni ho fica també, quan te deixo ho veureu, que també diu que aquest pàrquing se quedarà i s'utilitzarà per la gent que vulgui anar i les visites que vulguin anar a veure el Cachirulo, mentre lo pugui dir o no. Entonces, és que és molt senzill, és que no és una actuació de que s'ha fet allí obra majestuosa ni res, allí l'únic que se n'hi de lo que és l'entorn i que, és que se veu molt més clar són lo que són els tubos, un de madera i altres blancs, mentre lo pugui dir o no. I això sí que, vamos, és que es veu, i qualsevol que conec el terme, Héctor se'l coneix molt bé, jo estic en ell, ho varen recórrer tot, i després és molt senzill passar per allí i veure que ja ho tenim, a més ho tenim catalogat, que tens que restituir, llevar aquests elements que són desmuntables. Punto uno. Segon, tancar les dos, carreteretes que tenen d'entrada i d'eixida per poder fer l'event, si no, no se podien comunicar per la quantitat que s'espera de gent que vagi. Entre el que vull dir o no. I no n'hi ha més que restituir, és que en això que llevem se quedarà un entorn en unes carreteretes molt més ben dissenyades i un poc més ample de lo que estaven i un poc més net de lo que n'hi hava d'arbres morts i coses que n'hi haven que també no, jo crec que no en veia aquella zona, però que no fa falta anar a fer un informe per veure com ho tenen que restituir, que no, això no és obres importants o obres que n'hi han amagades o, m'entén el que vull dir, no, són obres que obres no, són elements que s'han ficat que se veuen a la vista. Te torno a repetir que mai, quan s'ha fet un event d'estos, i n'han fet, ja t'he dit aquell dels cotxes estos de rodes grandotes, tampoc ha anat ningú tècnic, perquè era un event puntual, un event de deportiu, i després quan sí que s'ha acabat anàrem el de servicis, el de patrimoni per una volta, ho havien deixat tot exactament aplanat i tot tapat i no tingués fet falta ningú informe dels tècnics ni res. I jo parlant el tècnic, que tu anaves a parlar en ell, que anaves tu a parlar en ell i l'home, claro, li ensenyeu una fotografia que veu, que jo la tinc així també, que veu ahí 6 o 7 o 8 o 10 pilars. Claro, això uno que no sap res veu aquesta fotografia ni aquests pilars diu, coño, ¿y que estan fent una nave o que estan fent això? I per això ell és lo que va, se va quedar un poc de xina parat, ui, pues, a mi no ningú m'ha informat que en aquesta zona s'estiga fent una nave, però és que tu li ensenyes això i no li dius lo que és, digamos, no és que m'ha deixat un tècnic, m'ha deixat, m'entén lo que te vull dir o no? I això és lo que passa perquè jo, després de casos trascendira, doncs me preocupa i diga, què ha passat així? Jo ho tenia tan clar que eren dos eventos esportius, com molts altres que ha fet, i de repente passa això, xurxixa, i dic, així què ha passat? I es comença a indagar, me diuen que havia sigut, vingui a la televisió, que havia fet unes declaracions, i dic, però vaig a veure d'on arrenca això? I arrencava d'aquest tècnic que, claro, torna a repetir, ensenyar-li aquesta fotografia, com si vol que veig aquesta fotografia, a veure què és el que pensa. En un sol rústic, a veure què pensa que estan fent. Ara, si a aquest tècnic se li diu no, això són elements desmuntables, que és per a fer una prova de hípica, de, com se diu això, que fan d'habilitat, una habilitat en el carro, i que una vegada s'acabe, se llevaran, perquè això no està ni clavat, ni estan ficats en formigó ni res, i se queda completament clar com estava. Mentre lo vull dir o no. I ni més ni menys, això ha passat, Regina, ni més ni menys. Bé, és que vull aclarir, puntualitzar. Jo no vaig ser la primera regidora de l'oposició que va anar a preguntar. Jo ni dilluns, però n'hi hagué una persona que no està així present, avui justet, però ara divendres. No li sabrem donar resposta i digueren que enviarien els inspectors a veure. Jo, quan estigui així la persona, podrà dir teu. Però això és el que... No, és que... I li criden per telèfon i diuen que sí, que van a obrir un expedient. Això no és el mateix. Veus com ja veus no canvia. Vale. I llavors jo torno a anar dilluns a tornar a preguntar i em diuen que no siguen sense saber, seguixen sense saber res. I clar, evidentment davant les mostres fotogràfiques
pues no sé, s'alarmen, exacte, pareixia que s'estava fent una construcció o alguna cosa allà. De tota manera, me pareix mal que siga un polític el que tinga que decidir si un terreny se queda en condicions o no se queda en condicions. No crec que siga la persona adequada per a decidir això. Jo crec que són tècnics, per exemple, que decideixen si una construcció està arreglada la norma o no està. Pues el mateix motiu, són un tècnic el que heu de decidir si un conveni s'ha complit o no s'ha complit. I ja acaba en, perquè estic en un prec. Jo, me queda un altre prec. Dir que això és una apreciació que tu tens. I no sé, si algun dia manes, pues igual tu ho fas d'aquesta manera. I jo ho ficaré, me pareixerà bé o me pareixerà mal, ho ficaré en dubte o no. Però jo crec que tampoc es ficaré en dubte de que jo crec que els polítics també estan pa comprovar les coses que d'alguna manera pues, se fan en la seva regidoria. Jo penso així, que respecte la teva opinió. De vista diferent que tenim. I ara sí, acaba l'últim prec ràpid. Pregué que recorde una moció conjunta de tota l'oposició respecte a les inundacions que n'hi hagueren en setembre, que comentar és que no l'aprovàveu, no l'urgència, perquè anàveu a fer tot això que dia la moció i estem esperant que es complisca en el sentit d'informes tècnics previs que n'hi ha, quines actuacions van haver, quines negociacions estan entre en conselleria o en diputació o en qui siga, i pregar que les reunions que se facin, tant en veïns com en regidors, que siguin en horari laboralment conciliable, perquè s'han fet reunions a les 9 del matí i creant que pues, no tenen molta afluència també per l'horari. Moltes gràcies. Siguin regidor. Sí, la primera pregunta és referent al curs escolar. Estem en un any un poc de novetats, nova llei, doncs, nous llibres. Apareixen alguns problemes d'inici de curs doncs, degut a la calor, que comença abans el curs. També se'ls publiquen que molta gent ha rebutjat les beques del menjador perquè no se'ls dona la beca completa. O sigui, hi ha diversos temes que jo voldria saber si aquests temes s'estan tractant en el Consell Escolar Municipal, que, com sabeu, hi ha un decret de la Conselleria que obliga almenys a reunir-se 3 vegades a l'any. Doncs jo volia saber quantes vegades s'ha reunit aquest Consell Escolar així en el municipi i si s'estan tractant aquests temes. Pues, ¿vos contestar-li o per escrit? Contestem per escrit, no? No, sí. A veure, simplement dir-te, te contestaré per escrit, vos presentarem totes les actes si és precís. Nosaltres es reunim tal i com indica el decret i nosaltres el primer consell, sempre el de començament de curs, sempre el fem una vegada ja, pues, s'ha ficat tot, a veure, passa pues, un o dos mesos. O sigui, ara en novembre pues, farem el primer consell escolar d'inici de curs. Siguient. No, és que és un poc contradictori perquè jo demano les actes del Consell Escolar i en l'any 2014 solament s'ha reunit una vegada. Estem en novembre. Se suposa que almenys s'hauria de reunir dues vegades més durant este any. I aleshores pense que si solament se va a reunir al cap de dos o tres mesos no complirem amb la legislació. Vale, el prec és referent a... Després, bueno, sempre tinc que retornar al punt d'abans. És un prec sobre el mateix? Sí, bueno, és un prec... No és d'aquest tema. T'explico. Perquè no és un debat. No. Ara que ja no eres ja, portaveu, tens un prec... Correcte, sí, estic fent el prec. Vale. Mira, l'únic que m'ha quedat clar, després de 20 minuts d'exposició per part del regidor i de la presidenta, és que vosaltres sabíeu que els terrenys, estos de Masnou, no disposaven del servei d'aigua i que per això vosaltres sabíeu que aquest gasto corria a càrrec de l'Ajuntament però no preveieu que s'anava a llogar durant enguany i per això no hi havia una partida pressupostària assignada. És així. Doncs
Expliqueu-meu, o sigui, pregue que me torneu a explicar perquè hi ha una publicació en el Boletí Oficial de la Província del 27 de desembre de 2013 en el qual se publica una sessió de dret d'explotació de les 160 fanecais que n'hi ha. Això és abans de començar el 2014, o sigui, i hauria d'haver-se previst això. Però és que, a més, comences a lligar coses i el 3 de desembre de 2013 l'alcaldessa va firmar un conveni amb la Fundació Tot Ajuda, que era la propietària dels drets de cessió de les 400 fanecades que n'hi ha propet, i que alhora se cedia a una persona que anava a explotar aquests terrenys. Jo no sé encara a dia d'avui ben bé què és el que feia l'Ajuntament, perquè feia com un poc d'intermediari per a els... intermediar amb acogés per poder acondicionar i ser recte i aquesta part. Però en la que estem així, concretament, segons el Consell Agrari, que se convoca l'11 de febrer, el que queda clar és que el pou de Sant Nicolàs no tenia bomba, no era operatiu, i que per tal d'homologar-ho n'hi hauria que pagar, fer una inversió d'uns 25.000 euros perquè acogés l'homologar-ho. Entonces, jo no sé... Clar, vosaltres teniu la informació, nosaltres hem d'intentar tirar de filets a veure si mos conteu la veritat o no. Jo, almenys a mi, no m'ha quedat clar que, veient això, si realment teniu previst o no teniu previst llogar aquests terrenys, perquè sembla que sí, que ho teniu completament previst. Jo sols t'he dit que... Aquí no t'hauria de contestar. No, però, de totes maneres, jo sols el tema pressupostari. Tu saps quan s'aprova el pressupost l'any passat? Te pregunto, a lo mejor no sabes. Sí que ho sabrà. Saps quan s'ha aprovat el pressupost, no? Sí que ho sabrà. Sí. Saps quan s'ha preparat el pressupost, quan s'ha fet la comissió? Entonces nosaltres no sabíem res encara? Com anàvem a posar partida en el pressupost? És que és una cosa lògica. És el mateix que si a fecha d'ara... Sí, sí, home, però jo t'he dit que tu... És que tu traus lo de diciembre. No té res que veure. Aquí és que el 27 de diciembre, en el boletí que anem a explotar, a veure si algú estava interessat en l'explotació d'aixòs terrenos i tal, no té res que veure. Nosaltres el pressupost l'aprovarem a primers de novembre, aproximadament, i entonces, en eixa fecha, no teníem previst res de tot això. És que és lògic. Pressupost que no teníem previst res de tot això. No ho teníem previst. Com anava a tindre-ho previst? Si el pressupost ja estava tancat. Tu vols dir que el dia 26 de desembre tens la idea, l'envies al boletí i te la publica el dia següent. Suposa que aquestes actuacions les teniu pensades, requereix un temps, requereix una sèrie de reunions i segurament serien d'abans de novembre. Antes de novembre això és el que tu suposes? No necessàriament. No necessàriament. Nosaltres a l'inici de l'expedient. Quan hi hagués una empresa ja interessada en firmes, quan te ho traguerem? Que jo tinga molts projectes, tu imagina que tinc un projecte d'alquilar els terrenos que n'hi ha al Mas de Pau, un projecte d'alquilar els altres terrenos que tinc un altre lloc i tal, tinc per vindre a posar diners, per poder portar la llum, per poder asfaltar fins allí, per poder donar... No necessàriament, jo ho previndré quan tinga ja una oferta en firme i es comença l'expedient de licitació per fer un expedient, a veure si us ho queda algú, perquè n'hi ha gent interessada. Nosaltres no traguem ningú expedient d'aquest tipus, si no n'hi ha algú interessat, és lògic, és el mateix que ara, potser en el pressupost, van vendre parcel·les. Què vol dir? Doncs n'hi haurà inversions afectades en vendes de parcel·les. I saps si se faran? Se faran si se venen aquestes parcel·les. Doncs és exactament el mateix. Però en aquest moment, nosaltres, quan tancàrem el pressupost l'any passat, res de tot això teníem previst encara. T'ho dic perquè ho sàpies, perquè és que no tires de més fils perquè no en trobaràs. És que no n'hi ha res més. És la teva opinió i la des de més. Per favor, és un prec, no és un debat. Està bé que se puga parlar un poc per aclarir-ho, però no ho seguim per així. Si tens alguna cosa, puntualitzar-la i acabem, el regidor de Mig Ambient, si vol acabar-ho, puntualitza i s'acaba. Jo, Federico, perdona, això és el que tu em dius i jo, doncs bé, ho agarre, però permet-me que m'ho agarre també amb pinces, perquè jo, com tampoc se me va explicar molt bé el conveni este de tota ajuda, quina era la funció que tenia l'Ajuntament i que si era intermediari en Aquagest, i de l'altra banda, pues, tampoc, el POU de Sant Nicolàs no n'hi havia, pues, jo tampoc sé ahir si realment l'Ajuntament el que volia era intermediar també per intentar en els seus terrenys propis aconseguir aigua, no ho sé, no ho sé el que
Són coses completament diferents. Una cosa anava per una banda i l'altra cosa per una altra, que no té res a veure una cosa amb l'altra. Perquè uns terrenys eren de l'Ajuntament i l'altre sí que eren de l'Ajuntament. Jo t'estic contestant des de que eren de l'Ajuntament. L'altre, l'Ajuntament feia una gestió que te la dirà el concejal, el que feren, bé, per intentar aplegar un acord, però no té res a veure amb el que feu l'Ajuntament. Vale, ja està, jo crec que el punt prou clar. Siguin regidor. Sí, pues mi primera pregunta va en relación a algo que estuvimos discutiendo en el pleno extraordinario sobre el tema de, salió en primer lugar, habló Javier de, sobre el tema de los desahucios y las familias en riesgo de exclusión social. Estuvimos hablando y creo que muchos estábamos de acuerdo en muchas cosas, y mi primera pregunta es, allí discutimos sobre el tema, nosotros propusimos también la exención de pago de tasas e impuestos a familias y personas en riesgo de exclusión social, y mi pregunta es, ¿se quedó más o menos en convocar una junta de portavoces para tratar estos temas, para ver las medidas legales, económicas y las posibilidades del ayuntamiento para ejercer estas medidas? Mi pregunta es, ahora que estamos elaborando los presupuestos de 2015, ¿sería un buen momento quizás para reunirnos, hablarlo y ver qué posibilidades hay? Tengámoslo en cuenta y si se ha previsto y vamos a reunirnos, esa es mi pregunta. Sí, lo haremos cuando sea conveniente. Fue la semana pasada, ha sido imposible prácticamente convocarla. Mi siguiente pregunta es sobre un tema que ya viene de largo, sobre todo en las urbanizaciones de la Puebla de Vallbona. Ya hace mucho tiempo se habló en el pleno varias veces de que el Google Maps, que es lo que utiliza mucha gente, no está actualizado en las calles de las urbanizaciones. Y sí, hace poco salió una noticia en el periódico del Ayuntamiento de Liria, las urbanizaciones, que había puesto unos carteles y una aplicación informática a través de la cual se podía acceder a un mapa de la urbanización en concreto. ¿Por qué llegamos a este punto? Pues porque nos han llegado quejas de ciudadanos residentes en las urbanizaciones que han tenido problemas no con familiares y con amigos, sino con ambulancias, que no han sabido llegar a las calles. Y en una situación crítica es bastante peligroso. Es decir, es un tema que llevamos reclamando desde hace mucho tiempo y no creo, me gustaría saber si es muy costoso económicamente colocar un cartelito con las calles, con una aplicación para el móvil que se puede descargar el mapa o verlo, alguna cosa, sobre todo pues porque son calles que no se conocen y el que viene de fuera y ambulancias o una ambulancia que venga de Valencia o cualquier cosa, y es algo que la gente viene reclamando ya desde hace mucho tiempo, si es posible. El Google no está actualizado con las calles. No, no, o un mapa directamente del ayuntamiento, en la página web, igual que está una aplicación de móvil. Ahora luego nos pasas, primero, la primera noticia de quejas, que yo sepa como alcaldesa, del tema de las ambulancias que me dicen. Realmente sí, pues la ambulancia. A mí me han llegado. Tú llamas, ¿no? que me lo creo, por supuesto, no dudo de que te lo estés inventando. Nos dices exactamente cuáles son para comprobarlo. Vamos a buscar las soluciones, pero normalmente las ambulancias, cuando tú llamas a 112 o lo que sea, vienen acompañadas de la policía. O sea, que es muy raro. Es que yo es muy raro le, que eso no mismo se sepa. Le comenté. Es muy difícil. De todas formas, vamos a verlo y, por supuesto, que lo que se. Y si está en Liria, más fácil todavía para ir a comprobarlo, y si nos viene bien a nosotros, lo copiamos. Punto. Pero es la primera noticia. Yo no me ha llegado ninguna queja de ese estilo y lo normal es que llegaran a este ayuntamiento. Pero bueno, recogemos la tuya, nos dices dónde, comprobamos. Y ya te digo, lo de alarma mucho el tema de la ambulancia, pero siempre van acompañadas de policía, con lo cual es un poco complicado pensar que no lleguen, porque la policía lo sabe, conoce el término municipal, faltaría más, es lo que tiene que saberse. No, de tomar eso es una cosa. Donde hay calles es muy difícil porque la policía las conoce todas. Sí que es verdad que a lo mejor puede haber en algún momento determinado, a mí sé que me llegó una vez, me lo dijeron una vez, pero de un diseminado. Y los diseminados, a ver si me entiendes, hay zonas un poco más amplias y a lo mejor, por decir algo, el Hornillo, si no hay calle y es una diseminada, a veces sí que ha habido algún problema. Este que digo yo fue en el Hornillo. Pero cuando hay calle es difícil que si la policía, creo que todos los policías conocen todas las calles del término municipal. No sé cómo decirte que no puedan acompañarlo una ambulancia en un momento determinado.
puede haber algún error. En algún diseminado a lo mejor sí que es fácil que haya algún posible error, pero si no, no. Sí, lo que es el plano de toda la Puebla, todo el término de la Puebla de Baiguana, con todos los callejeros existentes tratados por el delineante, se enviaron a Google. Otra cosa es que Google no parece ser que no hace caso, simplemente hace caso a cuando él pasa con su coche por sus callejeros, entonces eso sí que lo sube. Muchos de los navegadores cogen de los datos de Google y entonces no están. En cuanto a planos, en urbanismo, en el apartado de la web de urbanismo están todos los planos. Lo que pasa es que es engorroso. De todas formas, si dices que en Liria hay algo más moderno, más ágil, pues tomaremos nota y... Sí, también me gusta, rogaría información sobre, ya preguntamos en verano sobre el tema de las ayudas a los niños en riesgo de exclusión social, del tema de comedores, todo eso. Sé que se hizo una ayuda para 15 niños, está publicado en la Puebla de Baiguana en verano, pero sí que el día 28 me gustaría información, porque el día 28 se publicó en el DOC una resolución de la Consejería de Bienestar Social sobre ese tema, sobre atención a necesidades e inclusión social a menores y familias en periodo estival, y había por un importe de 11.552 euros. Aparte de la ayuda de Diputación, esta es otra. Me gustaría información sobre en qué se generó ese dinero, que la subvención que ha llegado al Ayuntamiento. Sí, ya lo preguntaste y te contestamos en ese momento. La diferencia que hubo del año anterior a este es que en el año anterior esa subvención solo la sacó Diputación y nos adherimos a esa subvención de Diputación para facilitarles comedor a ciertos chavales con riesgo de exclusión social para que tuviesen al menos una comida durante el día, durante el periodo estival. Este año la de Diputación no nos podíamos adherir porque estaba exclusivamente dirigida a la de menores, a pueblos de menos de 20.000 habitantes. Y esa subvención es la de la Generalitat, que es a la orden que tú dices del 28, que es la que nos adherimos y la que cogimos. Estuvieron en las escoletas de estiu y en verano, que no hay escoletas de estiu, les facilitamos la comida. La Diputación y la Generalitat, por tenerlo claro. Y ya mi último ruego es, me gustaría información, porque no dudo de la legalidad de las facturas y todo se ha hecho correctamente, pero sí hay algunas cosas que en estas facturas de ICO y de Madiva me llaman mucho la atención, y me gustaría, sobre todo en el tema de posicionamiento web, me gustaría saber información sobre si es posicionamiento orgánico o es posicionamiento de pago, y si es orgánico, sí que me gustaría que me pasarais el informe que se ha generado, porque se tiene que generar un informe de ese posicionamiento. Tenemos un informe, desconozco lo que es posicionamiento orgánico o no orgánico, por supuesto, no soy especialista en ese tema, pediremos un informe de lo que se ha hecho y te lo pasaré. Siguiente. Bueno, buenas noches. Sebastián, la pregunta es para ti. Es referente a lo de las pruebas hípicas. La pregunta es la siguiente. ¿Esta empresa o esta federación, esta asociación que va a hacer allí los eventos, ha pedido la licencia para la actividad y se la ha concedido por parte del Ayuntamiento conforme al decreto de instalaciones móviles, desmontables y tal? Vamos a ver, Paco. Esto no es ninguna empresa. Es una asociación deportiva sin ánimo de lucro, avalada por una federación, porque es uno de los primeros requisitos que nosotros pedimos para hacer grandes eventos, porque estos son grandes eventos. Para hacer una prueba cualquiera, pues cualquier club lo hace y no pasa nada, pero grandes eventos lo pedimos. Al ser una asociación deportiva sin ánimo de lucro, no hace falta pedir ninguna actividad, ni ninguna licencia, ni nada, Paco. Ni se ha pedido en esta, ni se ha pedido en 16 años que estoy yo de concejal. Nunca a ninguna asociación deportiva, ni me consta que a ninguna asociación cultural, ni ninguna asociación se le ha pedido ninguna licencia, ni ninguna licencia de actividad, ni nada. Y menos a una federación. Yo voy a pedirle a una federación que me pida una licencia de actividad para hacer un evento deportivo. Pues porque lo coge la norma. Las
sencillo como eso. Recoge que no, sí, malo recoge. No, pues bueno, pues. Para celebración, espectáculos, actividades recreativas, instalaciones eventuales, portátiles o desmontables. Que no lo hayas hecho, no quiere decir que no se tenga que hacer. Lo mismo que te digo otra cosa. Entiendo, igual estoy equivocado, que hay que pedir licencia urbanística para hacer lo que se ha hecho allí. Yo te digo la norma en que está recogida. Tú, hay un escrito por parte de los portavoces de la oposición diciendo los hechos que han ocurrido. Espero que contestes y digas en qué norma os acogéis para decir que no hay que pedir licencia urbanística. ¿Qué artículo? Yo te puedo decir el artículo que encuentro que pide licencia urbanística. No he encontrado ningún artículo en la normativa valenciana que diga que no hay que pedir licencia urbanística. Ni nunca se ha pedido eso a ninguna asociación. Déjame que termine, Paco. O sea, estás impulsivo. No estés tan impulsivo. Que no hay nada, no hay nada del otro mundo. No hay nada, no estés tan impulsivo, Paco. Ni se ha pedido, ni conozco yo a ningún colega regidor de deportes que haya pedido nunca una cosa de esa. Ninguno. Yo no conozco ninguno. Y conozco de todos los palos. De todos los palos, te lo puedo decir. Porque muchas veces nos reunimos, lo hablamos y eso, y siempre saldría uno. Oye, que yo tengo que hacer eso. O cuidado con el... Ninguno en 16 años, que son bastantes años. Nunca. ¿Me entiendes o no? Y lo que me estás pidiendo, que te has pedido que te contesten, pues te contestarán. Por supuesto que contestarán, al igual que me ha ofrecido y lo he dicho, que cualquiera que quiera ver el expediente está ahí encima de la mesa de la señora Inma Belenguer. Y lo tiene para mirarlo y tiene para preguntarle a ella, que ella es la que hizo el convenio, y le explicará todas las cosas técnicas que tú dices. Yo eso no tengo constancia. Hay dos normativas que recogen todo este tipo de eventos, si lo se tiene que hacer o no se tiene que hacer. Juan estuvo el viernes de la semana pasada en el despacho de Inma Belenguer a pedir el convenio. Se fue sin el convenio y lo pidió por escrito en registro de entrada. Y os lo daremos ya. La petición, vale, que se ha dicho. Que ha no, dicho, pero digo, por lo que lo puede ver, problema. No fue y no lo vio. Este Paco, si no tiene, o será por algún momento que la lo tendría si en algún sitio o algo, porque si tú fuiste el viernes. En junio, ¿tú fuiste o en el mayo? Viernes? ¿Tú fuiste el viernes? No, pues el jueves yo hice la declaración en la televisión, después de que Regina la había hecho. Y en la declaración sale el convenio. Correcto, el convenio, con la fecha, y está aquí. Entonces yo puedo dar, si lo pedís, os lo darán y lo podéis hablar y analizar con ello. No es con ánimo de criticar ni de buscar nada raro. Te lo digo porque si algún día hoy o cualquier cosa de estas no se hace bien y ocurre un incidente, ocurre que hay incidente y hay una demanda judicial por lo que sea, entonces van a pedir licencias, no licencias, se va a ver esto, se va a ver otro más allá. Y con objeto de evitar cualquier circunstancia desagradable para el ayuntamiento, porque si le toca pagar, va a tocar al ayuntamiento y vamos a pagar todos los ciudadanos, no tú, el otro que ha dado la licencia, no ha dado la licencia, vamos a pagarlo entre todos, que se solvente y se haga bien. Que no se haya hecho así no quiere decir que esté bien hecho. Simplemente te lo digo como una sugerencia y para un futuro que se organicen eventos de este tipo y tal. Simplemente. Te acepto, Paco, la sugerencia y siempre dicen que nunca te acostarás sin aprender algo. Te lo acepto, lo analizaré, lo miraré, si es así, pues a partir de ahora lo pondremos en boga. Pero sí que te digo que lo que me has dicho, que podemos tener cualquier problema, hay un seguro de responsabilidad civil, que es lo que se pide, ¿eh? ¿Perdona? No, la asociación que va a realizar estos dos eventos. La asociación que va a realizar estos dos eventos. Y para el plazo de estos dos eventos, catalogado por la cantidad de gente que se espera y la peligrosidad que puede tener el evento, se pone un seguro de responsabilidad civil, que después lo hará junto con la federación, que es lo lógico, pero hay un seguro de responsabilidad civil, ¿me entiendes o no? No solamente en este evento, en todos los eventos que hacemos, tanto si es al aire libre, que es mucho más amplio ese seguro de responsabilidad civil, que si es en una zona cerrada, que tiene pues, sus medidas correctoras, sus medidas para poder evacuar a la gente en caso de cualquier emergencia, ¿me entiendes o no? Pero sí que tiene un seguro de responsabilidad civil que cubriría eso.
que cubriría cualquier problema que hubiera ahí, porque no me creo yo, bajo ningún concepto, que la Asociación Deportiva y la Federación Valenciana de Hípica no tengan eso controlado y no hagan el seguro correspondiente para que después el responsable, primeramente serían ellos, porque hay un convenio que lo pone muy bien explicado, ellos serían los primeros que tendrían que responder y en el supuesto caso que no respondieran ellos, sí que responsable subsidiario sería el ayuntamiento, pero tendrían que responder ellos primero. Y no creo yo que ni la federación ni la asociación, conforme están las cosas, que hoy todos somos de abogados para arriba, no tengan eso controlado y lo tengan de una manera que si puede pasar algo, a ellos no les pueda ocurrir nada. Lo dudo mucho, pero lo dudo mucho. Yo te digo a ti que la norma esta, a no coger seguro Expensefil, exige una fianza al organizador del evento, no un seguro. Porque el seguro, te digo una cosa, si ocurre algo allí y no está hecha la cosa conforme a ley, el seguro se va a lavar las manos. Es como el que va en un vehículo y comete una infracción. El seguro automáticamente no quiere saber nada y le pasa responsabilidad al conductor y hace responsable civil al conductor. ¿Tú te crees que la federación, que me consta, que ha ido a homologar el circuito, tanto el de los caminos como este de la habilidad de los famosos tubos, no habrá comprobado que está correctamente y cumple toda la normativa? La Federación Valenciana de Hípica, que no estamos hablando de cualquier cosa, avalada por la Federación de Hípica Española. ¿Tú te crees que no habrán ellos revisado el circuito y habrán revisado todo lo que hay, todos los elementos que hay, para que cumpla normativa, para que no puedan tener ningún problema ellos? Yo no me lo creo. No me lo creo porque es lo primero que hacen cuando van a hacer un evento y conforme la peligrosidad que puede tener, aún más. Nosotros hemos hecho aquí eventos de motos por dentro del casco urbano, lo sabéis. Lo sabéis. Y mira si eso es peligroso. Y ha venido la Federación de Motociclismo de la Comunidad Valenciana a revisar el circuito, a ver todo lo que eran las curvas y todo lo que era el tema del circuito para que cumpliera la normativa. Al igual que me está diciendo Rosana en el tema de los toros. Lo primero que se revisa. No, estamos hablando de lo mismo. Unas cosas son culturales o festivas y otras son deportivas. Y no hay más vuelta de hoja. Que tú ahora me dices que hay una normativa que tal y cual, te lo agradezco, me lo haces llegar, y yo lo miraré y no pasa nada, aquí estamos para eso. Me lo escaneas, me lo pasas, yo lo analizaré. Pero para finalizar, yo creo que no hay más. Solamente que se ha firmado un convenio, como muchos se han firmado y se firman anualmente, con una asociación deportiva y con una federación a nivel de la Comunidad Valenciana, para hacer dos eventos. Y que unos terrenos se han tenido que acondicionar para que esos eventos se puedan producir. ¿Sí? Por supuesto, como todos, no señor, porque también acondiciono, pero vamos a ver, Paco, yo acondiciono, o la asociación de pajaritos acondiciona para hacer un evento deportivo, para que los pájaros canten allí, y acondiciono el terreno, que vuelvo a repetir, es el campo que hay al lado del cementerio, de las garroferas que hay allí, y lo acondicionan y hacen unos agujeros y ponen unos palos y hacen todo lo que tienen que hacer para poder hacer el evento. Y no se pide ninguna licencia. Y cuando se acaba el evento, vuelven a quitar los palos, vuelven a tapar los agujeros y se acaba y ahí está. Y no más, esto un poquito más escala porque es más inmenso y es más grande y es para un evento que va en carros y en caballos y tal. Y no más vuelto de hoja. Y para dejarte volver a decir, tienes eso, me lo envías, yo lo analizo, lo miraré y para eso estamos, para ir analizando las cosas, pero que no hay más ni menos. ¿Alguna cosa más? No hay Paco? Más ni menos, Paco. Paco, ¿alguna cosa más? Que mañana le mandaré escaneado todo, pero que sigo diciendo que no se haya hecho no quiere decir que esté mal hecho. Eso es tu opinión, Paco, que no se haya hecho, eso es tu opinión. Pero que no se haya hecho.
Pasamos las preguntas al público, si hay alguien que quiere preguntar alguna cosa. Pues al ser... Buenas noches. En la liquidación del IBI de este año hubo bonificación del 100%. Entonces quería saber qué criterio se utilizó para dar esa bonificación. ¿Del 100% dices? Sí. Del 10, querrás decir, ¿no? ¿Del 10 o del 100? Sí. ¿Del 100? ¿A quién? ¿Alguna familia? A mí. ¿Pero por alguna causa tendrá...? Por eso. O sea, ¿no pagaste IBI? ¿Te bonificaron el 100%, no pagaste IBI? Vine y se reclamó y entonces me hicieron la bonificación del 12%, pero me habían hecho una bonificación del 100%. Pues obviamente era un error. Vale, entonces... Lo que llama la atención es el nivel de control interno, que es bastante escaso, porque si hubo errores en la liquidación y no se detectaron y tuve que venir yo a decirlo, es que el control interno en el sistema administrativo deja bastante que desear. Entonces les pido por favor, como contribuyente, como ciudadano, que revisen los sistemas de control interno para que esto no vuelva a pasar, porque yo vine y lo dije, pero probablemente haya otra gente que no dice nada y es dinero que dejó de entrar en el ayuntamiento y que por ende es dinero de todos, que dejamos de recaudar. Pues muchísimas gracias por venir primero, porque se ve que usted es un ciudadano ejemplar, como debe ser, quiere pagar sus impuestos, que le corresponde, ha visto una regularidad y ha venido a hacerlo, aunque va en contra de sus intereses, y es la primera noticia que tengo de la bonificación esta, entre comillas, del 100%. Mañana lo hablaremos, pero permíteme que discrepen usted. Aquí sí que hay controles internos. Ha habido un error, yo lo desconozco, mañana averiguaré cuál es el alcance de ese error que a usted le afecta y, por supuesto, que pondremos medidas. Pero discrepo totalmente de que sean escasos. ¿Que hay algún error? Por supuesto. Humanos somos todos y errores puede haberlos. Discrepo, le digo, de que sea un error general. De todas formas, veremos el alcance, no le puedo explicar más porque no tengo la información. Pero, de todas formas, agradecérselo de que usted viniera a resolverlo. Muchas gracias. ¿Siguiente? Sí, el tema de... estos que s'han fet per a la hípica, hi ha un estudi mitjambiental fet al respecte. Allí està el Fardatxo, la zona dels aparells, és una zona on viu el Fardatxo i està protegit. S'ha fet una actuació, s'ha fet algo mitjambiental, un informe, alguna cosa al respecte. No s'ha fet res perquè no hi ha ningú perí de res. No hi ha ningú perí, no s'ha hagut de fer. Si haurem fet alguna cosa que afectarà el Fardatxo, doncs haurem fet un tema mediambiental, però el que s'ha fet allí és arreglar els camins. Vull dir, si has anat a Boreu i ficar els pilarsixos, no afecta res al tema de la fauna, en aquest cas. Va poder afectar al Fardatxo, què dius tu? No sé, si... Jo no crec que els Fardatxos estiguin tontos i si veuen que estan acondicionant una carretereta no va quedar-se el Fardatxo allí mirant a veure si passa per damunt d'ell el que està acondicionant la carretera. Jo faig els Fardatxos un poc més listo que les persones. Te ho dic sincerament, un poc més listo que les persones. I si s'haurà hagut de fer allí una obra... no sé, en maquinària pesada, en el sentit que havia de ser fer voladures, en el sentit que havien d'haver passat grans maquinària per poder fer foratge i tal, doncs potser sí, s'haurà fet un estudi de mitja ambiental per veure si n'hi ha Fardatxos, si n'hi ha cagarneres, si n'hi ha paixadets, si n'hi ha... No s'ha fet, per supost que no s'ha fet. No s'ha fet. Per què no era necessari? Alguna cosa més? Molt bé, doncs alça la sessió. Moltes gràcies a tots.